des de nou bares per tots els països catalans, això és la rabassada. Benvinguts, amics i amigues, a la rabassada, al podcast que es passa de frenada. Som el Marc Lesant, l'Oriol Lapeire i l'Iñaki Sola, tres nois de Nou Barris que es van salvar pels pèls de l'educació per projectes. És per això que ara poden llegir aquest guió sense seguir les línies en la punta del dit i movent els llavis, podent mantenir la concentració més de 3 segons sense tenir un vídeo d'ASMR al costat per distreure's i, el més important, tot ho fem sense cagar-nos a sobre. Últim episodi de la temporada, estimats arrabassaires, o com diu l'Optimot, arrabassadistes, que curiosament rima amb certa professió habitual a Irlanda i al País Basc durant els 80 i 90, que en cap cas trobem a faltar, en cap cas. Es perden les tradicions, sí. Avui som per primer cop a Osona fent un programa en directe, així que un aplaudiment pels osonencs que han vingut a veure'ns. Un altre. Osona, terra de purins i tòtems del catalanisme progressista, com ara ve Torres i Bages, Ramon Espadaler, Josep Bou o Josep Anglada. Tot i que, ben mirat, he de dir, nois, que hi ha coses d'aquest bigatanisme conservador que, aplicades al sistema educatiu actual de Catalunya, no em desagradarien gaire. Per exemple, el poder parlar català amb normalitat, cosa que no passa en moltes escoles, o el respecte a l'autoritat, en aquest cas, als professors. I és que avui parlem d'educació, un dels pilars fonamentals de la nostra societat que s'esfondra irremeiablement davant nostra i que està creant cada cop canalla més ignorant i feixista. Per què els resultats de les proves PISA van ser tan lamentables al Principat i tenen a veure les noves metodologies educatives de moda, o és tot culpa dels TIS-TOCs, com diu el teu cunyat? TIS. Quin és el paper del govern en tot plegat? Cal més autoritat a les aules? De tot això i molt més xerrem avui sense intentar semblar uns nostàlgics falangistes a mans de la disciplina, que és complicat, i qui millor per parlar-ne que algú que viu aquest desgavell des de dins i que, a banda de ser mestre, presenta un podcast amic, El Búnquer, que és com la rabassada però per boomers. Un fort aplaudiment per la Neus Rossell, que està aquí amb nosaltres, sisplau. Merci. Com proven els 5 mesos de vacances que se t'obren ara? 6 o 7, són més set? O menys. Sí, perfecte. Set. Proven bé. Estic sóc aquí. Sí, bé, no fa res els dissabtes. Treballar de profe, al final, si t'agraden també tractar amb nens, al final, treballar del que t'agrada és com estar a vacances. Sí, anar de colònies, meravellós, també. Gent supermaca. Ostres, sí, mola anar de colònies, molt, molt, eh? Fantàstic. Sí. Marc, per qui no ens conegui, qui som? Doncs som La Rabassada, un podcast autogestionat de quilòmetre zero sense additius i produït avui des del casal popular Boira Baixa de Manlleu. 30 euros per fer-se soci. Aplaudiu, clar que sí, el casal popular. 30 euros. Tenen el puesto en propietat, clar que sí. Una cooperativa de l'hòstia. El casal popular Boira Baixa de Manlleu, la curia del nord d'Osona. Manlleu, la capital tèxtil de Catalunya, on encara s'hi fabriquen samarretes amb el lema "Algú que m'estima molt va visitar Manlleu i tot el que em va portar d'allà va ser depressió". Estimats oients i oientes, sigueu uns tutors exemplars. Agafeu el mòbil que tingueu més a prop, poseu-li el brillo al 100, planteu-li la cara al vostre nebot de 6 mesos i digueu-li que ens segueixi les xarxes per trobar-hi el millor contingut del programa. Som a Twitter, a Instagram, a TikTok, a Spotify, a iVox, a Apple Podcast i a YouTube també, en gloriós HD. No us oblideu de subscriure-us, puntuar-nos a Spotify i activar la campaneta YouTube per assabentar-vos de quan publiquem un nou programa. I recordeu que aquest és l'últim episodi de la temporada, però... ens podreu veure l'1 d'agost a l'especial La Rabassada Temps d'Estiu a Vilanova i la Geltrú, que aquí pilla una mica lluny, però per la gent que estigui veient el programa i que vulgui venir, doncs endavant. I hi haurà més diguem-ne, dates durant l'estiu. Sí. Farem una miqueta de arrabassada per Catalunya. On tour. Una miqueta de tomb. Per tant, s'esdevenen cosetes i volem que hi sigueu. Res més, som-hi amb el programa i, com va dir la famosa filàntropa i pedagoga Maria Montessori, mira, doncs, a la penya dels comentaris del 324, potser sí que us calia una bona cleca de petits. Hora de fer un tom. Capítulo número 35. L'educació. El desembre de l'any passat, Catalunya es va llevar amb una notícia que va trasbalsar el país. I no, estimats oients, no em refereixo al fet que Taylor Swift fos escollida persona de l'any segons la revista Time al desembre, una notícia esfereïdora tenint en compte que contamina més que tots els purins d'Osona junts, sinó que parlo dels pèssims resultats de l'informe PISA. Per qui no ho sàpiga, PISA és un projecte de l'OCDE que bàsicament avalua el nivell educatiu dels nanos de diferents països en mates, ciències i comprensió lectora. Doncs bé, en totes les proves anteriors, Catalunya sempre quedava per sobre de la mitjana espanyola i se situava més o menys a la mitjana dels països de l'OCDE. En canvi, aquest últim cop, Catalunya va obtenir uns resultats força pitjors que la mitjana a l'Estat.
El cert és que la baixada de notes passa a tot arreu, perquè la decadència és com general, però aquí la davallada del nivell és molt pitjor. De fet, a Catalunya va ser 3 cops més acusada que a Espanya, la qual cosa, curiosament, coincideix amb la victòria del PSC a les municipals catalanes i europees. Casualitat? Jo no ho crec. No ho crec. I aquí hi ha una tendència, eh? Sí. Conyes a banda, l'informe PISA que situa Catalunya a la cua d'Espanya va ser la constatació d'un problema que fa anys que els professors avisen, i no només són els PISA, hi ha mil senyals que ens diuen que cada cop tot va pitjor. Tot just fa 2 dies, per exemple, vam saber que les competències de secundària s'han obtingut les pitjors notes de català de l'última dècada. Fa un any també vam saber que Catalunya tenia dels pitjors nivells de comprensió lectora de l'Estat, i així podrem continuar una bona estona que no acabaríem mai. Llavors, davant d'aquesta dinàmica nativa se'ns obren unes quantes preguntes. Què està passant a les nostres escoles, quines en són les causes i qui en són els culpables? Per tant, comencem pel més bàsic i del que tothom es queixa, que és la manca de finançament. Suposadament el govern hauria d'intentar destinar l'equivalent al 6% del PIB a l'educació, però no arriba ni al 3%. A més, molts de cascalers s'han dedicat a finançar coses tan necessàries com comprar tablets pels nens, molt més importants que, per exemple, augmentar la plantilla de professors i mestres, invertir en aules d'acollida o combatre la segregació escolar. Però més enllà de la manca de finançament, una de les altres crítiques que s'ha fet al Departament d'Educació són els toms constants i els canvis de currículum i de metodologies de l'aprenentatge sempre imposats. De fet, diuen que la conselleria ja fan més cops de volant que un quillo qualsevol per la Rabassada, que és una carretera de corbes, per qui no ho sàpiga aquí a Manlleu. Per tant, jo tinc una pregunta per tu, Neus. En què consisteix la metodologia educativa actual a Catalunya? Què us demanen els mestres i professors ara? Que siguin feliços els nens. Ah, molt bé. I prou. No hi ha més. A veure, hi ha uns continguts que no es diuen continguts, sinó que es diuen sabers. Ha canviat, són sabers. Hi ha uns escenaris d'aprenentatge. El tema del naming, jo crec que ho fica la gent que fa els eslògans estil ens enterren però no saben que som llavors. Tot és com sí, molt... sí, sí, és una cosa així. Sí, sí, sí. És el de les tasses, el mateix que fa les tasses Wonderful. Mr. Wonderful. Sí. I en què consisteixen els sabers? Els sabers són petites, són bueno, unes competències que és com, per exemple, la música, que és el que faig jo. Hi ha percebre diferents sons. Percebre de manera conscient si un so és un so o seria un soroll, per exemple. O sigui que si ets un sord, suspès. Sí, no? Sí, però és que aquí... Complicat. Sí, sí, sí. Llavors, jo crec que es demanen uns mínims, bastant mínims, aquí està el problema, bàsicament. I que sembla que cada cop siguin més mínims, no? Sí, sí, cada vegada més mínims. Crec que s'està seguint una moda, que és aquesta de que els infants siguin feliços, que això a mi sempre estaré d'acord, que els infants siguin feliços, però també podem fer altres coses a part de ser feliços. Vull dir, vaig sentir l'altre dia a les escoles Bosc, que també tot era molt maco perquè estan al bosc i veien els ocells i els arbres i tot molt maco, però això ja hi ha l'esplai, ja hi ha el cau que ho fa... A l'escola podem fer altres coses. Com aprendre, per exemple. Per exemple, aprendre altres coses, sí. El cas és que el resultat d'aquestes lleis educatives s'ha traduït en canvis pedagògics que han deixat de banda la memorització i l'aprenentatge, diguem-ne, més tradicional, per d'altra banda es baten a la porta a la innovació. Però clar, la teoria i la pràctica no sempre van ben lligades, si no pregunteu als que diuen que el mercat es regula sol, no és així. Les noves metodologies han abandonat els continguts per assolir competències gens acotades i clar, en un món ideal com els països escandinaus on hi ha prou recursos, això està molt bé, però en el cas de l'Espolia de Catalunya, doncs no. Llavors, què explica el professorat? Doncs bàsicament que la comprensió lectora cada vegada és pitjor, que el nivell d'exigència ha baixat dràsticament, que cada cop hi ha menys contingut als llibres, si és que en tenen de llibres, perquè de vegades no en tenen. Molt heavy que no tinguin llibres. Que ja no es memoritza, que els alumnes tenen dificultats per escriure sense faltes o llegir quan arriben a secundària, i un llarg, etcètera, podem continuar tot el matí. Tu mateixa, Neus, vas dir que ensenyen coses a quart de primària que abans es feien a primer, no? Sí, això... primer o segon, sí, més o menys per aquí va la cosa. Han baixat moltíssim, això està clar, i això que deies dels països escandinaus, clar, nosaltres quan acabem, tothom se'n va a tapes, o vull dir, a veure, estic parlant molt d'Espanya, però vull dir, a Catalunya també fa sol i llavors te'n vas a jugar, fan extraescolars, i en canvi allà, doncs clar, és fosc, se'n van a estudiar a casa i ja està, vull dir, és molt diferent la cultura, llavors no es pot portar allò aquí. I el que dèieu dels llibres, també és veritat que es fan coses sense llibres. Jo vaig anar a una escola que em van dir que feia castellà, havia de fer castellà, recordeu que sóc de música, i el meu castellà, és el que hi ha. No és el més destacable de la teva saps. Llavors vaig anar a fer castellà i em van dir, vaig preguntar pels llibres, em van dir que no n'hi havien. Vaig preguntar per algun llibre d'aquests digitals, em van dir que no n'hi havien, que no havien pagat la llicència. Vaig dir que traguessin, sisplau, les llibretes, em van dir que quines llibretes. I després vaig pensar, bueno... Què vas fer? A buscar per internet com ser professora. Como però els nens van pràcticament despullats a l'escola. Sí, sí, en aquest cas, això és cert, això m'ha passat de veritat. Hi ha gent que sí que té una mica de línia d'escola i no hi ha llibres, però hi ha altres coses, com material manipulatiu i coses d'aquestes. Però que escriuen en pedres, amb un cincell, sí, com sí, si fossin a l'escola Bosch ho fan, els agrada, bueno, diu, no necessitem pas escriure, perquè si no tenen interès en escriure, per què han d'escriure?
material manipulatiu, que és que els ensenyen en castellà amb articles de The Objective o de El Confidencial o merda. Coses, vàries. El Espanyol. Van aprenent l'addicció amb clips de És la mañana de Federico o una merda. És que estem com romantitzant la no alfabetització de la gent. Saps? Sí. No, que no escriguin, no passa res. És que s'està romantitzant tant que ja hi ha un corrent... Està molt sobrevalorat, lo d'escriure. Sí, hi ha un corrent que es diu unschooling, que és... No, o sigui, unschooling és el contrari de l'escola i és una cosa bona ara. Jo recordo la Brigitte Vassallo, gran fan del programa, sí, segur, sí. Que va dir que l'ortografia era classista. Sí. Ah, és que veus... Clar. És que ja ho vam dir, dos S's. Què significaven dues S's abans? Ah, és que clar, això no ho pensa ningú, eh? Doncs per tal de maquillar aquesta davallada es fan coses com eliminar lectures obligatòries de la selectivitat el proper any, una cosa molt lògica, i a nivell general doncs, cada cop se suspèn menys a la gent i és gairebé impossible fer que algú repeteixi. Per tant, els problemes es van arrossegant durant els anys i després salta la sorpresa quan hi ha l'informe PISA. El fracàs no existeix, no es contempla i sembla que l'educació a Catalunya sigui una barreja perfecta entre els discursos de Llados Fitness i Mr. Wonderful. Jo et diria que el fracàs no existeix. O sigui, el teu centre, si es troben el fracàs més endavant, perquè al final després al final la lògica, no, de l'educació, de memorització i tal s'acaba implementant, sobretot, jo que sé, o sigui, si fas tota l'escolarització fins a la universitat amb aquest mètode així per projectes i arribes a la universitat i et demanen ara fer una reacció de no sé què o una cosa més clàssica, és que es fotran l'hòstia de la seva vida aquests alumnes. Clar, bueno, això ho feien també a la nostra escola, no? Que la gent que anava a la CL no l'aprovaven perquè no baixés les notes mitjanes de l'escola, com si diguéssim, i en canvi la gent que no anava a la CL l'aprovaven i aquí no ha passat res, no? Total. O sigui, bueno, pràctiques alegals, diguem-ne. Sí. He de dir que nosaltres, els arrabassaires, vam poder fer un tast d'alguns d'aquests nous mètodes en els últims anys d'ESO, amb els grups ACA, aprendre a col·laborar per aprendre, que és sí o no? Molt hippie. Explica-ho, sí. Això. Es feien com grups de quatre persones, com si diguéssim, de més o menys de gent que treia més bones notes a gent que treia pitjors notes, sí. I per tant el resultat sempre era que una o dues persones acaben fent tota la feina, sí. I a més traient pitjors notes de les que haurien tret abans. Clar. Això està molt bé perquè t'acostumes a fer treballs d'universitat en grup, que és com funciona després. Sí, sí, clar. Que és un ho fa tot i la resta sí, no fa res. Sí. Bueno. I és una introducció al món laboral una mica això, també. Sí. Que en aquest sentit, Neus, tu vas dir en una entrevista que l'escola igual als alumnes per baix, que seria una mica això, no? De... Sí, és exactament el que està passant. A què et refereixes exactament amb això? El que passa és que com que els nivells que et demanen ja són baixos, llavors d'aquesta manera tothom pot arribar al que es demana. És una tàctica meravellosa, vull dir, si no demanes gaire, doncs tothom arribarà. Ja clar, però la gent que podria com destacar més... No. Bueno, clar, després aquí hi ha el problema que no hi ha prous docents com per poder-ho portar a terme, perquè llavors s'ha de fer un PSI, que és un pla de suport individualitzat per a aquella persona, i ajudar-lo a que vagi a més. Però clar, és que no tenim prous recursos, llavors una mestra no pot atendre aquest que fa a nivell de quart, aquest que fa a nivell de segon, aquell que fa... És molt, molt problemàtic. El sort que deies abans, també. Doncs, per exemplificar una mica tot el que estem dient, avui tenim un corresponsal d'elit a les aules de secundària de Nou Barris que ens explica algunes de les pífies que ha pogut llegir en els últims anys. És el profe d'història a Twitter, bueno, @profdhistoria, un docent amb qui possiblement vam considerar la nostra escola. No ho sabem. No ho sabem. Anomenem perles educatives aquelles respostes donades per l'alumnat, principalment als exàmens, però també a classe, i que sorprenen per la seva inversemblança. De perles educatives sempre n'hi ha hagut. Algunes poden ser lapsus producte dels nervis i d'altres directament són mostra del sudapollisme d'una bona part de l'alumnat. També considerarem perles educatives aquelles preguntes que fa l'alumnat durant la classe i que deixen el docent més descol·locat que un soci del Madrid quan hi ha eleccions i descobreix que la candidatura de Florentino Pérez no és l'única que s'hi presenta. Si voleu, la repassem en aquest rànquing que segueix el mateix criteri que tenim la majoria dels docents quan corregim un examen, és a dir, cap. En cinquè lloc, tancant el rànquing, un clàssic de les bestieses dels exàmens. Els exàmens de mapes polítics. Qui no ha confós mai, alguna vegada, Bulgària i Romania, o Luxemburg i Liechtenstein? O realment s'acaba el món si desordenem Estònia, Letònia i Lituània? En aquest cas, us porto algunes respostes del mapa d'Àfrica, on els alumnes havien de situar-hi uns quants països. Totes les respostes són certes, i totes, pertanyen a respostes de tercer d'ESO del curs 2014-2015. Sabeu qui feia tercer d'ESO aquell any? Així que agafeu Google Maps, busqueu a la prestatgeria de guies de viatges de la FNAC, o truqueu a la Janet Sanz per veure quants d'aquests països encara no ha visitat, no perquè la llista és de traca. Començo. Pamapo, Xepi, Limòsia, Venúcia, Zabènia, la República Dominicana del Congo i Libiana, que imagino que deu ser un territori escindit de Líbia on les dones es poden estimar lliurement. En el número 4, una de les més profundes, perquè de vegades parlem de davallada de coneixements o de passotisme de l'alumnat, quan potser estem davant de genis o fins i tot éssers de llum, capaços de donar resposta a problemes que la ciència encara no ha sabut resoldre.
Parlant sobre la problemàtica de la contaminació de les aigües, en Josep Maria, un alumne de tercer d'ESO, escriu el següent. Es tiren residus tòxics a les aigües que després altres persones, quasi sempre pobres, han de consumir, provocant-los malalties com el sida. La millor manera d'arreglar-lo és creant potabilitzadores. Ja veieu, fans de Queen, que si volia seguir veient concerts i donar-nos la puta turra com fan els seguidors del Bruce cada any, la solució era que en Freddy se n'anés a viure a la Roca del Vallès, al costat de la potabilitzadora del Ter. En el número 3, una de les més divertides, i que la Neus sabrà apreciar pel tema musical. A quart d'ESO, i parlant de la unificació italiana, tema que, com podeu imaginar, tenia tot l'alumnat engorilat, demano si algú sap el nom d'algun compositor italià. Després dels típics 5 o 6 minuts d'incòmode silenci, decideixo oferir-los el comodí del públic. Va, voleu una pista? Acaba a mi. Laura Pausini! Bueno, en fi. No he dit cap mentida. I en el número 2, un exemple d'allò que de vegades els mataries, però que en el fons te'ls has d'estimar tal i com són. En meitat d'una classe sobre el moviment obrer a quart d'ESO, arriba el moment de parlar sobre el socialisme utòpic. Així que decideixo començar per allò més bàsic. Algú sap què és una utopia? La Griselda aixeca la mà i respon: lo de los coches! Perquè sí, ho fa en castellà. Perquè tot i dir-se Griselda, a l'escola parlen castellà, com gairebé tots els nens catalanoparlants de l'àrea metropolitana de Barcelona. Lo dels cotxes, el que tu vols dir és una autopista, Griselda. Ja, però hi ha autopistes i utopies. Autovies, Griselda. Es diuen autovies. I sí, per si us ho pregunteu, la Griselda va obtenir el títol de l'ESO, amb el català aprovat, evidentment. I finalment, trobem el número 1. Tornem a les socials de tercer d'ESO. Recordeu, per si us heu despistat una mica, alumnes de 14 a 15 anys, parlant sobre el tema del sector primari. Quan de cop i volta s'aixeca una mà al fons de l'aula i algú ho pregunta amb cara de molta preocupació: profe, però els peixos també són animals? En aquell moment no vaig poder evitar riure. Ara, quan veig que qui va fer la pregunta guanya 2 o 3 milions d'euros l'any, i això és cert, ja us dic que més aviat m'entren ganes de plorar. Fins que penso que ell podrà tenir tots els diners del món que vulgui, però que mai, mai, mai podrà tenir els 3 mesos de vacances que tenim els docents a l'estiu. Un aplaudiment pel profe d'Història. Amb quina et quedes, Neus? Ui, és que m'agraden molt tots. Utopia és espectacle. Utopia, i ara d'esperar més, és que jo, la meva ment de mestre ja sap on anirà aquest nen. Jo vaig preguntar, els vaig explicar que hi havia, quan feia castellà, que hi havia molts llocs on hi havia més llengües, o sigui, que un país podia parlar moltes més llengües, que era com molt evident, que podríem dir com a exemple. I què, quin podria ser? I vaig aixecar el dit un nano i em va dir: Lloret de Mar. No, és una colònia. No li falta raó. És una colònia. Sí que no és un país, però després era com, bueno, no està gens malament, perquè el tio ha anat a el que coneix. Fantàstic. Molt bé. Pensament lateral. Nosaltres, sí. Jo recordo una anècdota de, també quan fèiem història amb aquest profe. Examen de capitals, que va dir: capital de Bèlgica, Ajax. Ah, sí, és veritat. Perquè va dir... Que dius, almenys si fos als Països Baixos, dius, mira, encara t'ho compro, sí, perquè l'Ajax és d'Amsterdam, no? Però... lamentable. Jo juraria que un altre alumne... Jo crec que ja va ser de conya, però crec que va posar capital d'Espanya a Logroño. T'ho juro per mi. Això és pels LOLs, ja. Per vacilar, ja. Perquè si no coneixes Madrid, no coneixes Logroño. Aquest profe d'història, que la fa secundària, en el meu cas, el ser primària, són més, és més ingenu, tot plegat. I quan estàs ensenyant, per exemple, els dies de la setmana, dilluns, dimarts, sempre n'hi ha un que dimecres vaig a piscina, jo. Vull dir, et surten d'aquestes coses, un altre que et diu: ah, jo a la piscina m'agrada, perquè... I això és molt complicat, perquè se'n van molt lluny i no saps com hi has arribat allà, eh? No, és que... És que és controlar una aula amb 30 persones amb TDAH constant. Sí, és exactament això, eh? No es paga lo suficient, clarament. Doncs tornant una mica al fil, més enllà del baix nivell educatiu, amb aquestes noves pedagogies també s'ha instal·lat una mena de sobreprotecció als alumnes: no se'ls pot castigar, no se'ls pot dir que no, o com ja hem dit, no se'ls pot suspendre. L'autoritat del professor cada cop és més de passo que t'emboli, i els nens arriben a amenaçar els docents amb explicar les coses als seus pares, que després van a cridar l'atenció dels profes. Al final, vols dir que els nens acaben sortint bé així, Neus? A mi m'ha passat de que un alumne em digués: la meva mare és de l'AFA, i ja veuràs el que et passarà. O sigui, la teva mare no treballa. Sí, no sé, jo. Això comparat amb el que et fan a Nou Barris, tampoc.
Sí, esclar, però... És una abraçada, eh? Sí, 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 sí. Ara vaig veure, fa molt poc, que Nacions Unides va fer una nova llei que deia que els alumnes no es poden quedar sense pati, perquè això els hi treu la llibertat de... Nacions Unides, eh? Sí, sí, sí. O sigui, han entrat abans al pati que a Palestina. Sí, exacte. Han prioritzat. Sí, sí, sí. Vale. Sí, sí, al pati. Llavors es veu que els hi treus el dret de socialitzar-te. I que ara a vegades penso, no? Mira, si hi ha aquest nano que fa 5 minuts que està parlant, espera l'hora del pati, a mi m'agradaria dir-li, ara et quedes perquè no has fet això, et quedes una estona. Clar, el dret de socialitzar-te ja l'ha fet durant la classe, penso jo, no? Llavors jo crec que això estaria bé perquè això existeix, existeix que si una persona li treus 5 minuts de pati, llavors el pati s'allarga 5 minuts perquè ell tingui tota la mitja hora. Clar. Sí, però per mi i que socialitzi amb la paret, perquè clar, els altres se n'han anat. Clar. Sí, no, nosaltres clar, sí, en aquest cas. És encara més càstig això, fer pati sol, tio, o sigui, sí. No, se'ls allarga tots, Tots. Cadena perpètua. Sí, se'ls allarga tots, és a dir, després, els altres fan 35 minuts. Ah, clar, és una alegria, tothom, que es porti malament tothom, tio, perquè així... No crec que mena de sentit, sí, sí, és un premi, tio. Sí, sí, sí. Clar, també, jo penso que ha d'haver-hi com un terme mig, tampoc és qüestió de que els nens no aprenguin que una cosa està mal feta i no ho sàpiguen, no facin la correlació, però alhora tampoc és qüestió de que hi hagi com els profes de l'antiga usança, jo me'n recordo d'un que anava amb la regla de fusta... Encara? No la va fer servir mai. Feia de conya. Però la portava. La portava. Tenia el tip. La va utilitzar mai? No. La duia? Sí. Ja vaig com els Mossos amb la pistola. Tal qual, sí. Van intimidar. Després, que sàpigues que la tinc. No, però jo tampoc sóc fan de l'aprenentatge tradicional. Vull dir, és que és una bogeria tot el que hi havia abans. Vull dir, deixar sense pati algú, no, evidentment no m'interessa, i menys si ha sigut perquè ha tingut dificultats, però l'altre és passar ja per sobre el mestre i el que sigui. Vull dir, no, vacilar el mestre en general. És que ara, bueno, és que tenen l'autoritat de tot. És que al final ser de centre és el més assenyat. Sí, ni dels uns ni dels altres. Què n'opina d'això, Joan d'Enmig? Jo creo que hay que entrar un punto medio siempre. Punto medio, ¿no? Y no se tiene que quedar ni en el patio ni en la clase, en el pasillo. A medio camino entre las dos cosas. Doncs gent, per si tot això us semblava poc, afegim a tot plegat que cada cop hi ha més pantalles i tecnologies que distreuen els alumnes a classe. També tenim el xat GPT que els hi fa la feina. Cada cop tenim també més nens d'extrema dreta, que això suposo que també a primària potser no es veu, però a secundària sí. Perquè, a TikTok també. Perquè el caldo de cultiu que hi ha a les xarxes, no? I ni parlem del català. Sentència del 25%, immersió lingüística que no es compleix en no pocs centres del país, etc. Un panorama ben engrescador, i això que anem entrat en el tema de les concertades privades, segregació escolar, o en el tema de les oposicions, que després ja ens en parlaràs una mica. Però nois, m'estic adonant que últimament la rebassada sembla una convenció de rondinaires en un geriàtric més que un programa d'humor. Per això crec que hauríem de passar a presentar la nostra convidada i dedicar-nos més als LOLs, que són una mica el fort del programa. Avui ens acompanya una música i pianista a qui un vídeo viral de fa gairebé 5 anys li va canviar la vida. Com la majoria de gent jove que treballa a la Corpo, va ser contractada gràcies al contingut que penjava a les xarxes socials, amb l'única diferència que ella sí que sap fer les neutres i parlar un català decent. Puta espanyista per excel·lència, a banda de participar en el podcast que probablement més gent escolta de Catalunya, la nostra convidada és mestra de música, tot i que també de mates, de castellà, de plàstica i de fet del que li digui el Departament d'Educació. La seva progenitora gestant la va fer néixer a Sils, a la Selva, que és una mica també el que és el sistema educatiu actual. És per això que va escriure el llibre 3 mesos de vacances per explicar, com diu ella, les alegries de ser mestre. Així que un fort aplaudiment per la Neus Rossell. Fa poc vas fer les oposicions per ser mestre. Fes-nos una mica 5 cèntims del que ha passat. Meravellós, va ser una cosa meravellosa. S'ha d'estudiar una cosa de l'any 93, que és una cosa que és molt actual, vomitar-ho en un lloc. I en el meu cas, que és de música, les opos que vaig fer no em van fer cap prova de música. És a dir, que si vosaltres, per casualitat, voleu fer de profes de música, només cal que us aprengueu, bueno, només un totxo que flipes, de l'any 93, i presentar-vos i a veure què passa. I després, si toques Wonderwall d'Oasis amb la guitarra, doncs ja està. Ja està, sí, home, sí. Molt bé. Pots allà la web d'intel·ligència artificial que et fa les cançons automàticament, ja està. Sí. Com a l'Albici amb el S'acabó la fiesta, que es va crear l'himne, se'l va treure de la punta de la cigala, però bueno. I què ha passat amb el tema de les assignacions? Això és molt maco, també. No ho saps, no, encara? No sé on vaig jo l'any que ve. Molt bé. Potser que em portin a les Terres de l'Ebre i, no sé, el búnquer ja el farà un altre. És que no sé. Això, teòricament, s'havia de saber el 2 de juliol. Llavors van dir que, ui, no podem, el 5 de juliol, ai, tampoc podem, a finals de juliol. No sabem res, pot ser que t'enviïn a qualsevol lloc. Unes vacances molt tranquil·les, eh? Molt tranquil·les, dormo perfecte, sí, bueno, totes les nits. Fixi, es continuo, com a membre del gremi d'audiovisual, t'entenc perfectament, perquè sí, no? És com, no tens vacances, tens atur i ja t'ho trobaràs. Exacte, és això, és això.
Llavors, en el tema aquest de les adjudicacions, el que els ha passat és que com que estaven en frau de llei, o sigui, estaven fent coses il·legals, d'acord? El Departament d'Ensenyament, d'Educació, estaven fent coses il·legals, que tothom ho sàpiga, que és doncs, fer que treballin com funcionari gent que no és funcionària. No? Llavors, allà no hi havia les condicions que hauria de ser funcionari, total. Des d'Europa van dir, ei, heu de fer oposicions, van dir, oi, d'acord, em van fer moltes oposicions, d'acord, van fer per mèrits aquest també és genial, eh? Si tu fa 20 anys que treballes de professor, segur que ets bon professor, funcionari directe, ja està. I llavors hi han les oposicions light i llavors van fer les oposicions de l'abril, que els van convocar al Departament d'Educació i quan van veure els resultats, ah, ostres, quanta gent que són funcionaris. Bueno, si tu poses una llista de 10 persones, és normal que surtin 10 persones. Vull dir, ja s'han il·luminat, han vist que hi havia molta gent i s'han estressat, han dit no podem amb tanta gent, i ja està. I llavors hi ha unes pràctiques que has de fer i com que no hi ha prous inspectors per mirar-ho, doncs ho fan els mateixos de l'escola. Ja ho fas bé, més o menys. Clar, i unes pràctiques després de quants anys treballant com a mestre? Ah, no, clar, jo des dels 17 que sóc mestre. O sigui, però calen fer pràctiques encara, eh? Sí, perquè són pràctiques de funcionari, t'has de palancar més a la butaca. Clar, has d'anar a baixar el cafè, cigarreta... Bueno, és una miqueta la... Està quedant com molt neoliberal, no, el podcast? Sí, sí, bueno, però... sí, serà un episodi una miqueta controversial, però bueno, és igual. Ja està. Sí, després del que van fer amb la Julia Ojeda, que és de l'hora i que és feixista, segons molta gent. No? Sí, i que van fer campanya. Sí. Els hi va funcionar molt, la veritat. Ja vam criticar una miqueta l'estament públic quan vam fer un episodi de la Corpo. Tampoc és qüestió de remoure un altre cop el vesper, però bueno, mira, ja ho hem criticat, per tant, sí. Ja no ve d'aquí. No, però patiu, funcionari, vull dir, jo he fet unes oposicions per ser funcionària, vull dir que puc criticar-ho, sí, però... Tant. Clar, no, o sigui, al final és una opressió que t'afecta directament. Sí. Anem a les preguntes ràpides, us sembla? Sí, home, sí. Comencem pel clàssic, classiquíssim, que és Trias o Collboni. Hòstia. La gent aquí sap qui són Trias i Collboni, no? Marc. Ho dic, no ho sé, anem de pixapinja aquí, sempre ens creiem aquí els reis del mambo i potser aquí la gent no té ni puta idea. Bueno, són els de Convergència i el de PSC. El de les galetes i el de... El de dretes que va de cara i el de dretes que va d'esquena. Exacte. Sí, seria, suposo que el d'esquena, perquè em fa gràcia que parli de que us bombin i tal. M'agrada el seu estil. Pues obvi. Sí. Tothom diu el mateix. Un dia haurem de fer un marcador, però jo crec que Trias va guanyant com 20-2 o alguna cosa així, sí, amb els convidats. Feia la següent, que seria... on passaràs els 3 mesos de vacances que tindràs com a bona professora que ets? Mira, sortint d'aquí me'n vaig a la Vall d'Aran. Molt bé. Ja porto la furgo plena. Però res, me'n vaig 4 dies i torno perquè haig d'estar molt pendent de moltes coses. Mira, potser et diuen que vas allà i et pots quedar. Ja està, fantàstic, va perfecte per anar al búnquer. Clar, sí. Saps aranès? No. Llàstima. No. Bueno, tampoc passarà la immersió, no crec que... Mira, és canviar, no s'està implementant. No. Ara faré comentari de cunyat. L'aranès és com el català, però li canvies la O és una U, sí, i li poses una H al final. I tant, és té gust de carn, també. És molt heavy això, que el meu pare deia que l'aranès no l'entenia el butlletí del 324. És com... En fi, Iñaki, fes la següent. Bueno, a mi em passa una cosa, que és que et veig i penso que ets molt copaire, però realment no sabria ubicar dins de l'espectre ideològic. Aleshores, de l'1 al 10, sent l'1, Ramon Espadaler, votant en contra del matrimoni homosexual, i el 10, Stalin enviant contrarrevolucionaris al Gulag, on et situes? 8. 8? Molt bé. Més que socialdemòcrata, o sigui, ja... Ai, aplaudiments, sí. Aplaudiments. Sí. Home, tenint en compte el que he anat votant tota la vida, m'haig de col·locar per aquí, sí, clar. Oh, joder. Molt bé. Ja que diuen que adoctrinem a les aules, fem-ho de debò, tio. Joder, ensenya-li allà, col entremig de les classes de música, jo què sé, la lluita de classes. Clar. Bueno, ja els hi colo bastantes coses. Ho intentes? Que mare de Déu, jo ho faria, jo, bueno, tot el dia, eh? S'ha d'adoctrinar. Em venen pares i mares i diuen, com heu arribat a parlar de Franco aquí, si estàveu parlant de... No sé, de la granja d'en Japet, no? De la flauta travessera. Sí, una cosa molt... Però ho faig, eh? Soc molt bona amb això, us haig de dir. Sí, és que al final, sí, però fes colar el teu missatge. L'únic que hi ha missatges bons i missatges dolents. No, però jo soc... A veure, això sí que s'ha de vigilar, eh? Evidentment. Jo a Palestina, tal, he parlat de tot, però sempre des d'un punt que ells puguin decidir què creuen. No pots dir res, no pots afirmar res, però sí que pots deixar caure, no? En plan de, informeu-vos, el dret a decidir entre ser genocida i no ser-ho. Sí, però jo quan els explicava dretes i esquerres, els de sisè, em van dir, però qui són els bons i els dolents? Clar, ells es veien per això, però el dolent què és? I dic, bueno, és que... Jo ho tinc clar, però... però no. Per tant, s'ha de fer mètode tradicional, però soviètic. És el bo, ja està. Tal qual. A qui dels dos deixaries entrar al búnquer? A la consellera Anna Simó o a Cambrai? Ostres, crec que l'Anna Simó, perquè marxarà d'aquí poc, no?
No ho sé. Ja, no ho fa pinta, fa, fa pinta. Doncs ella. Home, si hi ha repetició electoral, ja et dic jo que... No, sí. no fa pinta que repeteixi. No crec. Com et fa més ràbia que et diguin la nòvia del Jair o la del búnquer? Em fa més ràbia la nòvia del Jair, perquè hi ha tot el tema sí. feminista que em toca sí. bastant. Sí. Llavors, no, nom, això... Nòvia que un nom del Jair, no? Exacte, sí, sí. Tot sí, i sí. que la del búnquer també és com la noia. Sí, clar. Sí, és la noia, és la que toca el piano, que un dia un senyor es va enfadar. La que toca el piano. Aquesta que toca el piano està xerrant molt. Home, és que m'han posat un micro, companys, és que no estic aquí només tocant tocar el piano. Se os sube por las barbas, se'm van dir. És una frase que nosaltres diríem de conya fent el cunyat. Sí, sí. 100%. T'asseguro que era cunyat aquell nano. Sí, sí. Un cop van preguntar... M'estàs dient que hi ha cunyats als comentaris del búnquer? No! No pot ser. De veritat. Un dia estava amb en Jair i jo estava fent en aquell moment la secció de música i van parlar amb en Jair. Escolta, aquell instrument... Jo estava al costat, eh? Sí. Tinc un instrument molt bo que podeu parlar al búnquer, Jair, te puc ensenyar. I dic, però moment, però si som jo que ho faig! Nano! Bueno, els hi passa. Hi ha homes que parlar amb dones no poden, eh? No sé, si posa alguna cosa, ho veus en la mirada, eh? Els veus perduts. Sí, sí, molt fort. Intenten no mirar la cara, no? Sí, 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 és una cosa. Bé, bueno, si t'han de mirar els pits, tampoc no. Però vaja. Qui fa la següent? Tu. Ja feia jo? Sí. Bueno, va. Ja l'he fet. Participa una mica. A quants nens, important, aquesta, a quants nens de 9 anys creus que pots baixar? Rui, a quants et pots fotre? A hòsties. Et pots fotre d'hòsties. Ah! Venen una horda de nens de 9 anys. Infinits, a fotre's d'hòsties, eh? Puc bastant, eh? Sí. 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 Primer perquè ja ho haig de fer a vegades, no per res, perquè no. Sí. No, bueno. Mètode tradicional. Mètode tradicional. No, en el sentit que hi ha alumnes que volen picar molt a un altre, llavors tu l'has d'agafar, l'has de retenir, llavors vas a darrere i fas contenció, d'acord? Només... Però que es posa molt vermell. Sí, és contenció, llavors t'esgarrapen, bèsties, t'esgarrapen cops de puny, vull dir, això és real, això passa, sí. Després no passa res, evidentment, tu vas a casa amb rascades i tal, però no passa res. Sí. Ja és una mica professional. Jo crec que aquí ja és un bonus de... No hi és, el bonus. El sauna ja no. No, hi ha això. Llavors, què passa? Que jo quan arribo a l'escola, per començar ja a saber com és el meu estil, tiro els nens a terra. Llavors els agafo per sota... Però en plan judo. Ho faig molt bé, els agafo per darrere, per l'esquena, llavors poso genoll, flap, pa, a terra. I així els nens saben una mica de què va el rotllo. I li escups. No, això ja no tant. Però llavors els de sisè veig que em costa més. Cada vegada m'està costant més els de sisè. Abans anava directe amb ells i ara millor fer-ho més petits. És que fan el canvi molt aviat, aquesta gent. Sí, no pots, eh? Després, va, dius, ves si pots, va! Vull dir, sí. Home, jo crec que fins a quart, cinquè, els nens qualifiquen com a sac de patates. Aleshores tu pots agafar-los una miqueta. I... Sí, a mi m'agrada agafar-los. Si fas un RKO ja està. Això ja no tant, però sí. Uns 30, a lo millor. Podria, no, 30 no, podríem amb 9. 9, vale, i si són educats per projectes, quants? 30, no, és broma. No, 9, no. No. La següent, Oriol. Sí, això és una dicotomia, com fem sempre. Escola pública o privada, a veure, escola pública o privada en castellà amb el català com a optativa o escola catalana 100% pública a canvi de tatuar-te progenitora ja està en el front? Ostres... la segona. Sí. Ja home, pot marxar, això. Sí, amb un làser d'aquest. Sí, no, heu d'anar per una altra banda, us heu de modernitzar, eh? Amb un ratllador de formatge, si li fots ganes. Sí, també, mare de Déu i tant, hasta el cervell i treus. I farem l'última, que és... és una pregunta que no teníem preparada, però ja... Endavant. No, sí, l'havia deixat apuntada com a nota, però amb el búnquer i tot plegat, quants diners diries més o menys que us heu deixat anar advocats? No porto jo el tema, eh? No portes els comptes. Jo crec que ara... Benet Salelles, probablement. Exacte. Sí. No, jo crec que ara n'hi haurà més, perquè com que ens posen a la una del migdia, clar. Jo crec que hi haurà ara més problemes. Ja veurem, a veure què passa. Ha estat guapo, no, el canvi aquest d'última hora? Preciós ha sigut, això! Sí, bueno, molt bé! Perquè et sentis com una profe, no? Que canvien d'escola a última hora, però ja està. Sí, meravellós parlar de que estan xupant polles al cementiri. És meravellós fer-ho això a la una del migdia. Molt bé. Clar, és una com censura encoberta, en tota regla. No? Està molt ben fet, perquè a més ens ho van dir quan ja estava fet. Ah, per cert, que és l'una. Ah, molt bé, podem fer alguna un cosa? Petit, no. Un va. Petit detall. Sí. És educació sexual. Una del mateix, sí. Que n'aprenguin. Escolta, fem una miqueta el tom o què? Sí, per qui no ho sàpiga, expliquem una mica, no, què és el tom a la Rabassada. La Rabassada és una carretera que va de Sant Cugat a Barcelona
on durant la Guerra Civil els revolucionaris acostumaven a justiciar els seus enemics polítics. Per tant, nosaltres ens emmirallem una mica en això i a cada episodi portem algú a la rebassada en relació amb el tema que estem tractant, en aquest cas és l'educació. Metafòricament. Metafòricament parlant, sempre. Per tant, si vols anar pensant en algú que creguis que és reprovable en el sector de l'educació, vés-hi pensant i nosaltres et donem idees abans. Vale. Començarà amb l'Iñaki? Sí, home, sí. Bueno, així, avui parlo del Nosferatu fet ministre, el senyor Barnes de l'educació espanyola, un senyor que fa, per la cara que fa, l'últim que jo faria seria precisament apropar-lo a un nen. José Ignacio Wert. Ministre d'Educació del Partit Popular entre l'any 2011 i 2015, que si veieu una foto d'ell pues podreu observar com té la cara, que el seu plat preferit és carn de nens crua i que té una caseta de xocolata i aminadures al mig del bosc on fica els infants al forn quan es despisten. A banda d'això, aquest senyor va entrar per la porta gran quan va fer ministre. Una de les seves primeres decisions va ser subvencionar el Diccionario Biográfico Español de la Real Academia de la Història, que havia rebut dures crítiques per la seva cobertura al·lusiosa de Franco i el règim franquista. I és que les subvencions als fatxes són com el cotó a la brutícia, no enganyen. Va canviar de l'assignatura de Ciutadania i Drets Humans per la d'Educació Cívica i Constitucional. Sembla el mateix, però no ho és. En el primer cas et fan entendre la crisi dels refugiats i en el segon et fan entendre com ha de ser el cop amb la porra perquè els hi donis a directament amb la paràbola justa que els hi torni directament al Marroc tal quan arriben a Melilla. Un senyor que, curiosament, sent d'un altre partit, suposadament bastant més a la dreta, va intentar fer amb la seva llei d'educació just el que vol fer el PSC actualment amb el català. Curiós, no? Curiós? Curiositat. Sí, carregar-se la immersió lingüística i situar el català per darrere del castellà, de l'anglès i d'una segona llengua estrangera. I és que posar el català per darrere del castellà, doncs, com que ja ens estem acostumant una mica, però per darrere del francès, això sí que no. No, molt greu. Sí, per això no passo. Com a persones transitzades en algun punt de la seva escolarització, estem bastant en contra. Van patir-ho en primera persona, això. Correcte. I el senyor Bert va dir literalment vamos a espanyolizar a los niños catalanes. Sí, la mítica frase. Que és el que li ha passat al company d'abans que estava al comiat de solter, que li han vestit de torero, doncs l'han espanyolitzat. Sí. Quan has dit el Nosferatu fet ministre, he entès el Nosferatu feminista, i jo que en plan, tan feminista no serà realment aquest tio. Jo crec que no els hagués educat, no els hagués ensenyat a les criatures que és una copa menstrual o algo. Però clar, no es farà tu, se'l veuria. Clar, seria el seu snack del matí. Escolta, doncs, si us sembla... Però sona bastant arrebassadable, el senyor Bert. Sí, sí, sí. Sí, qui portes tu, Marc? Jo porto un concepte, la veritat és que ja m'estava quedant sense idees, i avui m'enduc un concepte sencer, m'enduc el Tom, el meu terreny personal, el nostre terreny personal, el de nosaltres tres, perquè avui em tocarà fer de Vicent Sanchís. He de matar una part de la nostra infància, val? Suposo que coneixeu la dita aquesta, no? Que menys de 5 contradiccions és dogmatisme. Doncs és hora de confessar-vos que malgrat les pintes de militants edgy de la CUP que gastem, nosaltres venim de l'Escola Concertada Catòlica. Podeu xiular si voleu, eh? Sí. Sí. No hi ha millor fe que la fe del convers, clar, que m'agrada a mi. L'Escola Concertada Catòlica, o com en diria el senyor Ignacio Wert, catolitzar a los niños musulmanes. L'Escola Concertada Catòlica, l'única escola on per encendre les llums de l'aula et fan ficar un euro, com les esglésies romàniques, saps? Un euro s'il·lumina una hora i després s'apaga, no? I si fiques dos, el crucifix comença d'una volta. Sí. L'Escola Concertada Catòlica, l'única escola on la llengua sí es toca. No. D'una altra manera. Hi ha un parell d'aquestes, no us preocupeu. Aquesta és bona. No us preocupeu. Sommelier. Bueno, els nens no han entès la broma, no? No, crec que no. Perfecte. Adoctrinar els nens en el fonamentalisme religiós no surt pas barato, i no ho dic per les quotes anuals que paguen els pares ni per la pena que li va caure al Joaquim Benítez per fer extraescolar de biologia fora de classe. Entre 2017 i 2021 es van destinar més de 1.200 milions d'euros anuals a l'escola concertada des de la Generalitat, i en el top 25 de les associacions que van demanar aquests milions, 24 de les 25 eren associacions religioses i tenien un increment anual de 179 milions d'euros segons dades del diari Crític, no? Diners que són molt importants, però perquè van destinats a finançar les monges tretes de les pel·lis d'Expediente Warren, que l'habiten pels passadissos i li diuen a les nenes que se'n tornin a casa perquè el top que porten ensenya massa carn i s'han de canviar de roba. Això ha passat. Això ha passat. Sí, sí, i continua passant. I tot el que diré ha passat, perquè és una escola que no et deixa escollir optativa pel batxillerat, perquè t'obliga a cursar religió fins a primer de batxillerat, encara que la professora s'hagi d'inventar el temari i hagi d'acabar fent classe fent test de BuzzFeed i parlant de com en unes vacances va acabar esnifant merda de camell al desert. És un flex raro. Sí, weird flex, but okay. Una escola on la primera lliçó d'educació sexual te l'han de donar unes noies de 15 anys que en una assignatura on havien de fer un PowerPoint de temàtica lliure van fotre-li un condó a un cogombre davant de tota la classe.
tot i que si vas als maristes es veu que això ho tenen molt per la mà. Una escola que es beneficia de les subvencions d'institucions suposadament laiques per mantenir el seu negoci i, pitjor encara, una escola que rep més pressupost que el que rebia el Super 3 i que té un repertori molt més cutre de cançons. Vale? Perquè, o sigui, les escoles concertades catòliques totes tenen cançons. Vale? Com, compara'm el Super Esmorza o el Club Ifaximàtic amb el Mans, Mans, Mans a les Mans, o el cassette atrotinat amb cançons del 80 com Maria, Pastora i Amiga, o aquesta que sonarà ara, que es diu La Mano Generosa. I això ho posaven a les celebracions de l'escola. És cutríssim. Atenció, eh? La mano generosa com tu. Tots catòlics! Dispuesto el corazón com tu. Gràcies, Jesús. 100% Jesus. En definitiva, l'escola concertada catòlica és com el Twitter de la Pilar Rahola, que per conèixer com va el món real doncs no serveix de gaire, però per saber el puto mapa Israel de memòria funciona de collons. Vale? I fins aquí el meu tom. Vale. Haig de dir que a la pública també tenim cançons, eh? Ah, sí? Sí, home, sí. La meva, la de que estic jo ara, és d'un poble petit. I és un poble petit amb un parell de camps, quatre vaques passejant, i això és, ho canten tots els nens, és preciós això. Però la els que no són sords? No, exacte. La dama i la verge inofensiva. No, bueno. No, bueno, no, per, no passa res, no parlarem del tema. No, és, no t'adoctrina en la fe catòlica. Oriol, tu qui portes a la rebassada? Doncs jo no seré tan populista com vosaltres, que busqueu l'aplaudiment fàcil. Sí, tu ets l'esnob del... Sí, jo sempre vaig a buscar. No aplaudiment, a mi m'han fet lo de les mans. Sí, directament supera, ja han ballat això, el son d'una cançó catòlica. Jo això no m'ho esperava mai en un d'això de la rebassada. Jo no us puc donar el populisme, però com malauradament soc periodista, doncs he decidit investigar una mica. Avui porto a la rebassada a un dels lobbies que més ha fet per implementar aquestes noves metodologies que, segons diuen molts docents, estan carregant-se l'educació al nostre país. Si no sabeu de qui parlo, estic parlant de la Fundació Bofill. I és que aquest grup de pressió té molts tentacles al govern, té molts vincles amb Esquerra, i sota un pretès progressisme es dedica a intentar aplicar les mateixes doctrines neoliberals que proposen des de la patronal europea, que curiosament beneficien a les grans tecnològiques. No em creieu? Doncs us explico. Un dels principals projectes pedagògics que va tirar endavant és el d'Escola Nova 21, finançat principalment per la Caixa, Vai. Que, resumint una mica, consisteix a deixar de banda els coneixements per tal d'aplicar els discursos de coaching i d'autoajuda a l'educació. Us poso alguns exemples de coses que proposa aquest model. No hi ha exàmens, treballen per ambients en comptes d'assignatures i fomenten molt els usos de les tecnologies. No es podia saber, però s'ha demostrat que això no funciona. Tot i així, des de la Fundació continuen insistint en aquest model, que l'únic que fa és sobreproteger els alumnes i al capdavall fer-los més inútils. M'encanta el d'ambients, pensant que, rotllo, un dia farem tundra, un altre farem continental, mediterrani... Fem ambients, a l'escola, nosaltres. I què? Bueno, tu prepares una mica alguns exercicis i després ells trien on volen anar. Si volen anar al científic, si volen anar al musical, si volen anar al lingüístic... Com si fossin sales de rematat o així. Una cosa així, més o menys, sense droga. Bueno, que tu sàpigues. Sucre, bueno. És que ja el sucre ja és molta droga. Sí. Sí, no, bueno. I ara li toca el torn a la Neus. Neus, tu qui portaries a rebassada del món de l'educació? És que, saps què passa? Que jo em volia triar un dels vostres. Mira, el de verd aquest em va posar molt nerviosa, i llavors també recordo que no sé qui va ser, aquest és el problema, no sé qui va ser, que va dir que els alumnes que parlaven castellà s'anaven amb pedres a casa i que no podien anar al lavabo. Això va ser... Com? Va ser l'Albert Rivera. Però perquè se'ls menja. L'Albert Rivera no, sí? En Casado, Pablo Casado. Pablo Casado. Va ser Pablo Casado. Sí, Pablo Casado va dir això. Era meravellós. Aquell dia vaig posar a Twitter una copa feta de pedres, posant, mira, en Daniel Rodríguez ha arribat a casa. Vaig tenir molts problemes, em volien denunciar, @policia. Vull dir, una cosa espectacular. Pedres a l'escola, no? Sí, no, els hi posaven pedres. Com que parles castellà, pam, pedra. No és el pitjor que li han fet a fills de Guàrdia Civil a Espanya, eh? No. Vull dir, lo de les pedres comparat amb altres coses, jo crec que... I llavors lo del lavabo, lo típic que si no ho deies en anglès no podies anar al lavabo, doncs es veu que també ho fem en català. Si no ho deies en català no pots anar al lavabo. No sé. Bueno, però són moltes mentides, és que em molesten les mentides. Vull dir, ja sabem com és aquest home, però sí, mentides no, la gent s'ho creu després, de veritat. Sí, ahir li van dir una mentida molt grossa, que és que manava el PP. Clar, i mira. Exacte. Anava a dir, molt irònic això de dir que fan bullying als nens que no parlen català a l'escola de Catalunya, quan al final ell li van fotre de fora del PP fent bullying, saps? Sí. Sí. Al final va rebre la seva pròpia medicina. Sí.
Respecte al que has comentat de l'Escola 921, haig de dir que nosaltres quan sortim de la carrera tenim moltes ganes d'aprendre això, de dir, a veure, que guai això, i els projectes realment, jo n'he portat a terme algun i funciona moltíssim, el que passa és que necessites l'altra part, no només projectes. Llavors necessites també, me'n recordo que abans no es deien deures, a l'escola es deien tasques perquè no fos tan bèstia, i després va acabar dient-se, no fas deures, no fas res, ja està. No tasques. Exacte, ja està. I Obrit, tu saps allò que he dit abans de les contradiccions i el dogmatisme? Sí. La Fundació Bofill té un programa que es diu Mentora, que acompanyava a nanos perquè no deixessin l'escola i tal, que era una mena com de, diguem-ne, acompanyament voluntari, que dius, potser no hauria de ser voluntari, potser hauria de fer l'educació pública en comptes d'una fundació privada. Sí, però era una iniciativa que vaig donar suport. Per és veritat, que tu el vas fer promo. Clar, per tant, per tant, és com... Cancel·lat. M'interessa saber, en plan... Què ha fet la Fundació Bofill? Per tant, està bé saber-ho. Cancel·lau. Sí, jo només sé que tots els professors que conec ja estan bastant en contra, per tant... Bueno, en tot cas, jo crec que hem de fer aplausòmetre, ja que tenim tanta gent aquí. Sí, en directe. I com sempre, qui guanyarà? El populista Iñaki Sorra Álvarez. Bueno, correu-vos-ho més. Anònima. Aviam, per favor, que aplaudeixi. Qui portaria la rebassada? José Ignacio Bert. Jo crec que guanyarà ell. Molt bé. Portant un verd a la rebassada. Aquest no sou ecologistes o què? En fi. Que dolent. He dormit molt poc, perdoneu-me. Qui portaria a la rebassada l'Escola Concertada Catòlica? És que clar, dir això molt lleu també. Yeah. És com... Clar. Sí. El feudo. És heretgia. Qui portaria a la rebassada la Fundació Bofill? Menys. No. Molts pares hippies, per aquí. Molta gent que té el compte a la caixa. I qui portaria la rebassada a don Pablo Casado? També tenim votants del PP aquí. Per tant, guanya José Ignacio Bert. Sí. Amb raó. Endavant. Amós. Home, també diré, és que espanyolitzar alumnes és fortíssim, eh? Però estem parlant de la pública. Sí, sí, ho estan aconseguint. Clar, la concertada pots anar-hi o no anar-hi. Llavors, entenc que sí, guanyi... Sí, sí, sí. Com diria Jordi Évole, quin problema hi ha amb espanyolitzar-se? I amb això... No, va dir això, no? Bueno, sí, va dir això. Sí, sí. Sí, sí. Que heavy. Anem amb la tertúlia, va. La Rabassada, el podcast que es passa da frenada. Pistatxo, pastuc, matxero, flamisell, cigrons, garbanços. Escolta, Neus, digue'm, què hem de fer per solucionar l'educació a Catalunya? No canviar de lleis cada 2x3, per exemple. I que la llei que es quedi sigui la bona, també, perquè clar, ens fem un fart de fer formacions per coses noves que van arribant i llavors ningú fa la feina com sap fer. I després, quan vols ser funcionari, et fan estudiar un... Una cosa de l'any 93. Sí, sí. Quants canvis de lleis hi han hagut mentre Ui, has estat mestre? Ostres, és que no ho sé, no t'ho sé dir. Però clar, moltes coses han canviat de nom només, per fer-ho més pro, i perquè sabien que fan alguna cosa allà dalt. Però n'hi han hagut bastants, des de l'innovació, també per al tema d'ordinadors i tal, tecnologia, llavors es va anar canviant, es deia primer TIC, després TAC, després... I TikTok. Cada vegada, sí, és una cosa diferent. I llavors, clar, documents, tot és molt... Va canviant cada 2x3, bueno, molt cosa, ràpid. És una cosa molt de funcionariat això de canviar coses fent veure que sí. Canvies coses quan sí, no sí, canvia sí. Absolutament res. Fer veure que treballa. Sí, sí, però hi ha coses que sí que van canviant i que llavors nosaltres de cop ens venen i ens baixen i diuen, això hem de fer, com vols fer-ho si no tinc ni idea? Vull dir, això passa. Robòtica no en tinc ni idea, jo. Vull dir, i he fet un curs. Clar, tu has fet de tot, no? Sí, els mestres hem de fer de tot, en general, sí. O sigui, tu has estudiat música, però has fet castellà, com has dit abans. Castellà, plàstica, que sap un greu, lo de plàstica, perquè de veritat que no tinc ni idea de plàstica. No és el teu fort, no? No, i a més, clar, ostres, sabent que ja tenim Dalí, vull dir, hi ha coses interessants per aprendre, i jo els feia emplenar arròs en un mitjó i posar-li ulls, m'entens? Bueno, al final és el que fa la gent quan estudia la carrera d'educació infantil, no? És ben igual, això. Ja hem tractat una mica quins són els principals problemes, però tu quin creus que és el pitjor que està passant ara al sistema educatiu català? Que està seguint una moda. Quina moda? La moda és...
És que quedarà molt malament. Anava a dir el hippisme en general, però vull dir, el hippie a mi em cau bé, el hippie. El que passa és que... Pensa que sigui més aquest paradigma de no hem de tenir l'escola de Finlàndia, o sempre com aquesta... Sí, sí, vindria a ser això. Com aquest nivell superior, sí. Ignorant... Catalans qualsevol... éssers de llum, sempre hem de ser. Sí, sí, vull dir, de veritat, ja farem que siguin feliços els vostres fills i filles. De veritat que ho farem, vull dir, som molt feliços a l'escola. Bueno, alguns els hi fa mandra, però vull dir, que s'ho passen bé, i els veig gaudir, i quan sóc per allà caminant em venen a abraçar supercontents, vull dir, ja els farem feliços. També podem aprendre més. Sí, és així. Vull dir, són molt intel·ligents els nens, per sort. Per tant, o sigui, en comptes de seguir criteris, diguem-ne, pedagògics o més objectius, dius que funciona per modes tot. És a dir, veus el que funciona en altres països i dius, intentem aplicar-ho aquí, sí. Encara que el context sigui totalment diferent. Exactament això, penso. Sí, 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 sí. Llavors, clar, no funciona. Clar. Sorpresa. Bueno, sí. I quan no tens finançament, al final, aplicar una cosa sense finançament, sense professorat, clar. Implicat. Home, amb 20 nens, què vols? És que és impossible de fer. No pots atendre tota la diversitat. I després, és impossible. També un tema de continuïtat, perquè això passa a primària, però després passa a educació secundària. Exacte. I aquestes no existeix, altres. I a la universitat menys encara. Clar. Clar, clar. I a més això que dèiem, no? de que quan fan una cosa malament doncs no, o no es poden quedar sense pati, o, vull dir, no hi ha cap conseqüència, això és molt complicat perquè després pots anar a 200 per l'autopista i llavors, ah, una multa, ah, no ho sabia pas jo. Doncs sí, quan fas una cosa malament hi ha una conseqüència, ja està. I penso que l'alumnat, que tots els nens i nenes són superintel·ligents i que estem tractant de burros, em sap molt greu dir-ho així, però tenen un cervell que s'hi pot posar de tot, és meravellós, aprenen moltíssim, doncs crec que s'ha d'aprofitar. I quines són les situacions més rocambolesques que t'has trobat en aquest sentit de, per exemple, no poder castigar o no poder dir que no? Això... M'he trobat, per exemple, amb alguna persona... A veure, és que clar... Espero que no ho senti. Home, ara que t'has tret les oposicions, no... Ja no et poden fer fora, no? Oh, ja ho sé, però tampoc... No, mira, estàs al búnquer? Sí, sí, ja ho sé. No sé, m'ha passat a vegades, per exemple, de tenir problemes perquè algun pare o mare m'ha dit que vol que el seu fill sigui desobedient. Quan li dic és que no seu, quan li diem que segui, és que jo vull que sigui desobedient. O que... És com l'anarquisme, però molt mal entès. No? Sí, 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 sí. Llavors no. També, no, és que ell anem amb crocs, a la classe anem amb crocs, i no, ell no porta crocs perquè li molesten les crocs. Sí, sí. Que és la cosa més ergonòmica del món, les crocs. Ja, ja. Sí que són lleges, però jo què sé, vull dir... Això porta també... núvols. Sí, vull dir, és complicat que et vagin malament. O a fer educació física amb sabates descordades perquè així el peu està més lliure. Sí, és que jo crec que... La patacada també serà més lliure. I el turmell torçat també. El turmell. Clar, és que és així. És molt heavy això de confondre com pensament crític amb desobediència, perquè, sí, sí. Perquè després és com... O sigui, aquí acabarà sortint un antivacunes potencial, no? Sí, sí. Sí. O una persona que, la típica persona que la lia a la cua del supermercat perquè diu en plan, és que m'ha venut un producte caducat, no sé què, vull veure a la cara. Sí, podria ser això. És això que vaig parlar jo, després amb les famílies vaig dir, m'encanta que tinguis el sentit crític, no? De dir, ostres, haig de seure tenint en compte que tothom està assegut i que s'ho plantegi, però que acabi seient, no? No vull ser com la resta. Sí, sí, vull dir, no sé, és molt complicat. Sí, però per assolir aquest pensament crític també hi ha d'haver una base de teoria i de sí, de i de llegir bastant i escriure bastant, això estaria bastant. I no està passant, no? No s'està implementant com la República. No s'està passant, no. Entenc que l'educació a base de posar la patrulla canina en iPad a saco i posar, o sigui... Per exemple, estaria bé posar... És una primera pedra per... Sí, okay. Sí, poder sí, d'aquesta manera poder... Ara que has dit això de l'iPad, a primària també s'està com apostant molt per aplicar el tema de digitalització, sí, de les aules... La teoria és aquesta, llavors depèn de quina escola s'hi posen de culs o de cares. En el meu cas, per sort, s'hi van posar de culs. Perquè jo penso que ja hi ha prou pantalles fora de l'escola, no? Llavors sí que és interessant saber com gestionar-les, que això està molt bé, ensenyar-los-hi, però a partir d'aquí és com el castellà, ja l'aprendran el castellà, seguríssim que l'aprendran. Anava a fer just la mateixa comparació, dir que el castellà fora ja se'l trobaran. Segur. No Netflix, cal que a tot arreu més. Ja està. Sí, sí, sí. Més enllà d'això, i és un altre greu, a part de la suposada addicció que pot plantejar tots aquests temes, en plan aquests arguments que poden ser més o menys boomers o més o menys certs, jo vull afegir que les pantalles et deixen segur de debò. Perquè, o sigui, jo vaig experimentar que tenia un ordinador des dels 3 anys i estic així amb miopia i crec que havia crescut. És un argument de merda, sí, però volia deixar-ho caure. Jo he vingut aquí plantant la merda. He venit a hablar de mi libro. En 2 anys de treball assalariat jo he perdut vista demostradíssim per la revisió que em van fer a la feina. O sigui, en només 2 anys, eh? Però de vista cansada, vols dir? Sí. Vull dir, ara quan condueixo,
dues hores i veig tot borrós, eh? Uf. Clar, no. O sigui, de què pensar, senyora? De què pensar? Imagina't estar allà 7-8 hores amb el Chromebook, pobres també, els nens, que deuen arribar a casa... Amb... I que després, quan arriben a casa, el pare els dona el mòbil i els diu, té, no molestes. Sí, evidentment. Sí. No es posen a llegir Dostoyevski quan arriben no. a casa. Entre les pupil·les dilatades i els ambients, jo crec que sí que venen de raz. Clar, per això la gent es fot pop era, no? Per dilatar les pupil·les i aleshores... Sí, per poder veure millor. I quina part de responsabilitat té el govern en tot plegat i quina tenen els pares? Perquè també és compartida, suposo. Clar. Totalment, sí. Jo crec que deu ser meitat-meitat, eh? Poder? Sí, perquè clar... Tant? Sí. Què vols dir? Tant d'aquí? Sí, tant per part dels pares, sí. Sobretot. Sí. Sí, perquè venen, demanen molt, eh? Les famílies venen a demanar moltíssimes coses. Mm. Moltíssimes. Coses que dius, bueno, si nosaltres ja som els professionals, ja l'escola va així, però venen a demanar i s'hi posen bastant fort, eh? Sí, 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 sí. I a més, clar, són això que deia, són modes, eh? Si no venen aquí, n'hi ha una altra escola, escola Bosch, l'escola... ja està. O a casa, l'escola, el homeschooling. Això sí. També es porta molt. Als Estats Units ha funcionat molt bé. És legal, això? El homeschooling... està en una línia estranya. És il·legal, no? D'això sí, que no sí està és estrany, és estrany. Però aquí es practica? Sí, sí, tant que es practica. Molt, després, o sigui, hi ha alguna home, dada, jo, hi ha algun percentatge? No, això no ho sé, però jo n'he viscut bastants, eh? De que venen a sisè, va haver-hi un que va venir a les competències bàsiques, pobre. Hòsties. Va arribar allà al primer dia. Ell venia caminant a quatre potes no. I menjant no, fruita del bosc. Però és veritat que pobre nano... On és la signatura de recollir oliva? No, era un porc senglada de Collserola. Clar, clar, hi ha gent que ho diu, eh? Diu, nosaltres no fem, poder no fem mates, però sí que fem espelmes a casa. Ah, molt bé. No, però està molt bé, que està molt bé per fer manualitats i tal, però està bé també fer l'altre. No? Fes pelmes. Sí, no sé, poder anar a comprar el súper sense que t'estafin, per exemple, a mi em sembla bastant raonable. Sí, bueno, ara vas a comprar el súper i també t'estafen, eh? Sabent com... Bueno, ja, sí, es diu Joan Roig. Sí. I clar, hi ha responsabilitat per part del govern i dels pares, però creus que per part dels professors també... No dic tots, però alguns professors tenen segur, part de responsabilitat. Segur, també. Perquè els que parlen en castellà, per començar. Mm. Sí, no, és veritat, és veritat. Alguns com aquests o funcionaris que s'han apalancat, per exemple. Sí, això t'anava a dir. Vas fer una declaració, diguem-ne, polèmica, que és el que ara totes se'n diu... Totes les que faig són polèmiques, és pas com ho cardo. Ara se'n diu hot take, en què vas dir que et semblava que els professors... o si no et semblava bé que els professors fossin funcionaris. És que no m'agrada, la veritat. Ja em poden tornar a criticar. No m'agrada perquè si no fas bé la teva feina, si estàs fent malament, o sigui, tens els futur de la societat en general, no? A les teves mans, llavors si fas malament la teva feina, jo crec que es podria dir, escolta'm, no ho estàs fent bé. És que precisament és el que estic demanant per l'alumnat, no? Estic dient que si fas malament hi hagi una conseqüència. Hòstia, no has fet bé això, conseqüència. Doncs exactament hauria de passar amb el professorat. No fas bé això, doncs conseqüència, que és, doncs no pots venir a treballar o t'estàs sense sou un temps o no sé què, que això existeix, eh? Però és minoritari, no, això? Vull dir que la majoria de professors tenen com la vocació molt... Sí, molt sí, ben, jo, els que he vist és que molt poques persones que no tinguin la vocació de mestre. És que posar-te allà, si no, per què? Jo no ho faria. No, clar, vull dir, tenint en compte el que cobres i tot com funciona tot plegat, jo no sé per què t'hi poses, si no és per vocació. Sí, el que té, ninguna persona sana es posa davant de 30 persones amb TDAH durant més de 10 minuts. Almenys que escoltin la rebassada, que aleshores és posar-se una mica en aquesta situació. Té a veure això que comentaves una mica amb això de que no hi havia tanta com inspecció a l'entorn escolar? No, a veure, inspecció hi és encara, simplement que en aquest cas, com que són tantes persones que han sentit les oposicions, no arriben a tot, però sí que hi és inspecció, el que passa és que costa moltíssim que facin fora una persona, molt, molt, l'has de fer molt grossa. Entenc. No sé, tenim una altra pregunta sobre el tema dels currículums, no? Realment els nens arriben als coneixements que demanen aquests currículums o veiem que tot va cap al pedregat? És que com que el currículum ja està posat baix, es podria arribar. El que passa és que és molt genèric, eh? Ja us he dit, com percebre el so no és allò... Bueno, però que sàpiguen que és una síncope, que és un no sé què, vull dir, això no t'ho diu directament, perquè no hi ha continguts, sinó que és una mica més... no sé, està com en l'èter, és una cosa molt... Costa molt d'entendre, realment. I funcioneu amb notes, encara? O... No, això no, eh? No? No. Abans hi havia les notes numèriques. Sí. Llavors es va passar al AS, AN, AE, que és assoliment satisfactori i tal. Va haver-hi aquell moment preciós que van voler treure l'NA del no assolit per en procés d'assoliment. Ah, mira, com la independència. Sí, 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 sí. És una, sí, que és acabar durant tota la vida i no sí. Hi ha mai assoliment. Doncs això vindria a ser estarem això. Sempre en procés d'assoliment. És que és gros. El nom de nota amb més nom de podcast, eh? Sí, sí, llarg. Sí, sí, sí. És perquè no assolit van creure que seria massa bèstia pels nens. No està assolit. Hòstia. Que el nen directament no sap ni llegir el clar. Perquè no llegeix. Què és assolit? No.
Llavors va haver-hi aquest moment que em va agradar bastant, però no el van aplicar en procés d'assoliment, perquè bueno, jo crec que se'n van adonar que a vegades les coses no s'assoleixen i no passa res, eh? Vull dir, no passa res. I llavors ara hi ha un redactat, és un redactat de veiem que funciona això, i que no pots dir el però, a mi se'm va dir, el però no l'utilitzis, perquè després treu-lo de davant que has dit de bo. Si és una cosa bona, poses un però, ja ho anul·la tot, l'ho bo. Per tant, ho has de dir d'una manera positiva. Llavors venen els pares i mares i diuen no tinc una merda del que m'has posat. Clar, perquè tots són com metàfores i... I tot és molt, molt tot és en positiu. S'ha de fer tot en positiu. Llavors, dic, costa molt, Has de ser molt, molt creatiu. És tot un art. Per dir, sí, per dir una aquesta, cosa... La tècnica aquesta del sàndwich, de dir una cosa bona, una cosa dolenta i una cosa bona. Sí. Doncs mira, ja podria ser professor. Bueno. Sí, és així. Costa molt. Hi ha qui si vols preguntar. Sí. Pregunta. Creus que aquesta generació, una mica aquesta, és una generació com perduda? O què podem fer amb aquesta gent? Perquè és clar que els coneixements que necessiten tenir no els tenen. A veure, perduda, jo tinc l'esperança de que quan es vagin fent grans vagin aprenent coses. Vull dir, jo abans la història m'importava una merda i ara doncs m'agrada, per exemple. I quan vas fent gran doncs vas descobrint coses que et poden agradar i després tu mateix ja tens interès i vas buscant, no? Espero que no sigui perduda. El que sí que no m'agrada és que vagin provant coses des de dalt, ara provem la per projectes, ara provem ambients, ara provem no sé què, perquè clar, això després ara sortirà un nen que té un nivell aquí, l'altre serà aquí i és com una fàbrica de galetes i que alguna t'ha sortit malament. Ah, bueno, aquesta remesa anar malament, mala sort. Bueno, doncs, la retirem. Quins collons. Sí, esclar. O sigui, em sembla molt fort el que expliques, perquè és com tan diferent de quan vam estudiar nosaltres. Home, i tant. I no ha passat tant de temps. No, passa tant de temps. No, ja, va molt ràpid, És que sí. Per mi és que s'ha anat d'un extrem a l'altre, com buscar com màquines de memoritzar fabricar i de tot amb la lògica aquesta de sigues el millor i competent entre tots i a saco, tothom ho fa bé i ningú fa malament i que hi ha com una mena de... Sí, clar, abans també s'ha de dir que... Digues, perdona. No. S'ha de dir que abans l'aprenentatge, clar, estava pensat per treballar a les... Vull dir, va haver la revolució industrial, tot era per anar a les fàbriques, no? Llavors, clar, matemàtica és molt important, no sé quantos... clar, ara això, si canvia la realitat, ha de canviar l'educació, evidentment, però no d'aquesta manera, penso. O sigui, en terme mig, entre que no cal que es memoritzin com tantes coses matemàtiques, clar. Tantes coses que després, el típic que es diu que s'oblida la teoria, però després tampoc cal fer-los com perquè aprovin agafant i pixant. Clar, és que és una tonteria que aprendre's les fórmules matemàtiques quan vas a l'ordinador i ho treus. Vull dir, això és una tonteria, això és evident. Però, bueno, hi ha aquest problema, ja està. Jo crec que s'ha anat massa lluny, això sí. S'ha començat la casa per la teulada, diguem-ne, amb aquesta educació per projectes. O sigui, és matisable, diguem-ne. Sí, perquè no vol dir que sigui dolenta, ja et dic. Jo vaig fer una educació per projectes boníssim, perquè vam fer com si anéssim a Disneyland i a partir d'aquí podíem treballar les mates, com agafar un avió, quan dividir-ho per les persones que som, no sé què. Una cosa, com si anéssiu a Disneyland fent classe mentre estàs fent un viatge a Disneyland? Estàs... No, seria meravellós, eh? Sí. No hi ha tant pressupost. Estàvem fent classe de mates, doncs jo els deia, va, plantegem que anem a Disneyland, què hem de fer? Doncs hem de mirar avions, quin clima fa per agafar, depèn de quina roba, si fas tir, no sé què, quan pesa la maleta, tal, vull dir, aquestes coses estan molt bé perquè treballes les matemàtiques, treballes tot. Una cosa, gairebé us fan fer com si fóssiu mestres de taula de rol, tio. És un escape room. Tota una un storytelling allà de l'hòstia. Però està bé, els nens aprenien i amb moltes ganes, no? Però clar, el problema és que després diem que tanta tecnologia, però després no sabran quina és la seva contrasenya, perquè no tindran la memòria per fer-ho. Vull dir, això és així, vull dir, és necessària la memòria. Clar, s'ha de complementar, no, les dues coses? Sí, és això, és que no és que sigui dolent un i l'altre tampoc, sinó que s'ha de mirar de complementar, sí, d'ajuntar-ho. Si us sembla, parlem també el català a l'escola, perquè nosaltres que venim de Nou Barris és una cosa que veiem des de fa molt, que la immersió lingüística no s'implementa, no. Però suposo que també has fet de professora en altres bandes, sí. Que no són en el context de Nou Barris, i també estàs veient que la davallada en l'ús del català també és bastant preocupant. Es nota molt l'hora del pati, això. Perquè a la classe, mira, sí que et poden anar parlant català i tal, però o a vegades hi ha nens que entre ells es parlen castellà, també, i a l'hora del pati es nota moltíssim. L'altre dia vaig sentir que allà la França Sud, Catalunya Nord... Catalunya Nord. Sí, no, és que la persona que m'ho va dir em va dir... Depèn de quant de trauma tinguis amb la Catalunya. La persona que m'ho va dir és que no té res a veure amb Catalunya, per mi és França Sud, em va dir, estava molt enfadat. Les eleccions de l'altre dia era França Sud, ja t'ho dic. Llavors allà van anar allà a la Bressola, que és un... bueno, que està per allà, sabeu on és. Llavors allà hi havia la mestra que a l'hora del pati anava a mirar si parlava en català i els renyava si no parlava en català. Bé. És a dir, era en francès, i llavors havien d'anar allà i pensava, això es fa aquí?
Molt bé. Aplaudiments bé. A Manlleu. Sí. Clar, això és molt gros, és fortíssim. També dic que el percentatge de nens que van a la Bressola deu ser com un 1%. A la Catalunya Nord, vull dir que... Llavors, clar, això penso que si ho féssim aquí, de nazis per munt, evidentment, si nosaltres anéssim allà. Algú em va dir, si feu que hi ha un fullet per allà i va dir, parleu català? Bueno, no sé. A veure qui serà el professor que es vesteixi de fullet. Jo crec que precisament per això, ja que ens tillen de... d'això, de què adoctrinem els nens i tot. Fem-ho, anem de cara a barra, que hem de perdre. La mala fama ja està guanyada. Sí. També dic mala fama, no sé de què, a mi em sembla perfecte. Sí, l'adoctrinament sí és bo. Si és el que jo penso, és positiu. És així. Jo sempre ho dic, vull dir, políticament, jo tinc la raó i tu no, ja està. Sí, la gent aquella que diu... Et vius molt més tranquil. Sempre pots tenir la raó, collons, clar que la vull tenir. No, és que la tinc, de fet, la tinc. I parlem una mica també sobre els resultats dels informes PISA i tal. Recordo que el govern va atribuir els mals resultats a la sobrerepresentació d'immigrants a les proves. De veritat, eh? És una cosa molt progressista, aquesta. Què hi ha de cert en això? Perquè... potser sí que pot ser que l'afluència de nouvinguts afectin els resultats del mestre. El problema no són els nouvinguts, sinó com es tracta el tema. O sigui, clar, si tu portes el nouvingut i el cardes allà a fer saber què, és normal si no sap la llengua. És que és normal. Aprenem directament la llengua, aprenem a que es pugui familiaritzar amb tothom i amb tot el que és aquí, la cultura, amb tot, i llavors serà diferent. És que no té, la culpa no la tenen ells en absolut, pobrets. Només faltaria, a sobre que han hagut de marxar del seu país per venir aquí. Em sembla fortíssim que es parli així d'aquesta gent, pobres, em sembla fortíssim. Clar, i tu deus veure com molts exemples on tu has fet classe de gent nouvinguda que realment sí que s'integra i que aprèn la llengua perfectament. Clar, és que jo en el lloc on... Jo, a veure, jo soc del Pla de l'Estany, Sí. Llavors allà tot és molt diferent. Allà parles castellà i et diuen, mira, jo me fui con mi perro que estava sin ligar, estava soltero sin ligar. Soltero sin ligar. Vull dir que clar, jo com a persona que estava fent castellà vaig dir, correcte. És el que aspirem, no? Que aquesta taca s'estengui per tot. Seria meravellós. Que la gent parli castellà malament. No, però... Aquest és l'objecte. Hi havia una època que era així, no? En plan, sí, i tant que era així. Sí. Allà pel 1900. ara ja, bueno, això que comentava abans Oriol també en un altre episodi, ho va comentar, no me'n recordo quin, però que ja... O ho vas comentar fora potser de càmeres, que hi ha llocs a Catalunya on ja s'està parlant castellà entre la canalla, sí. I que no ho sospitem, en plan, zones de l'interior de Catalunya, també no només és cosa de l'AMB. Sí, no, això és com la droga, que sempre diuen que el del costat al final sí que és droga. A mi sempre m'ho han dit, És una cosa més normal del que penses, dic, oh carai, no sabia això. Sí, no ho sé. Volia dir alguna cosa respecte a això, no me'n recordo ara, res, continua. Tema de la immigració, havíem dit, dels nouvinguts. Ah, sí, que en el meu cas, clar, a Banyoles es va fer molt i molt bé, perquè es van repartir tota la gent nouvinguda en diferents escoles i parlen un català però brutal, Vull dir, veus un tio africà que estava corrent i jo vaig menjar espal massa picant l'altre dia i dic, hòstia, que bé, són supercatalans, és una cosa espectacular, però només passa allà. És acollir, saber acollir. Sí. Jo crec que també és que tots els països estan construïts també amb una base d'immigració, és que és una cosa natural, collons. És saber-ho fer, i ja està. Que això sobta molt a Barcelona, no?, quan la gent veu algú amb la pell una mica més fosca del normal. Amb el pantone una mica més passat. Que parla aquest català, no? Sorprèn molt. No li digueu a la nòvia cadàver i ja està. Sí. Hòstia, aquí teniu regidor, no?, d'Aliança, aquí a Manlleu. Hem entrat i hi havia una seu d'Aliança. T'imagines que està al públic? Flipa, saps? Sí. Un aplaudiment pel regidor. És broma. No. Neus, ara que parlaves de la Catalunya Nord, jo recordo que, bueno, fa no gaire vam anar a Ceret, al Vallespí, a fer una xerrada en un liceu francès. I ens va sobtar molt la diferència que hi havia de la pedagogia a l'estat francès, que era com molt d'obediència. Sí. Recordo que parlàvem i els nens no interrompien mai. Ja, fort, Si tu no els deies que preguntessin, no preguntaven res, i em va com sobtar molt la diferència entre el sistema educatiu a França i aquí. Sí. Potser tampoc això és el que aspirem aquí, però una cosa híbrida. No. Sí, és això, bàsicament és això, perquè tampoc vull que quan jo entri els nens se m'aixequin i bon dia, vull dir, no m'agradaria gens això, i també m'agrada que siguin espontanis i que puguin preguntar el que necessitin, això m'encanta. Jo vinc he estat 2 anys a Suïssa allà treballant i estudiant, i és una cosa espectacular la diferència, però molt, molt, molt gran, molt. És com que l'autoritat és el professor, s'ha de respectar, sí, que no et doni permís a poder a obrir la boca. Ostres, per això a mi també em sap greu, però... Sí. Mira com surten després, tio. Això són anys i anys de regles de fusta. Sí, bueno, anys de soyez propre, parler français. Ho va treure també és un altre. Que és literalment el lema que fotien a la dictadura de Franco aquí, en plan de no seas educado, no seas una bèstia.
Habla en espanyol. Sí, l'únic que França era una democràcia i també ho feia. Sí, bueno. Us sembla que anem al consultori? Sí, a veure, perquè la gent aquí ha plantejat les seves qüestions, les ha ficat en un paperet. I ara haurem de jutjar nosaltres, serem l'autoritat i veurem si són respostes dignes de, preguntes dignes de resposta o no. Aquesta diu, com t'has de comportar si el teu company de pis treballa a la Salle però diu que és comunista? Això és una conya interna, no, d'aquí? És que qui és? Ets tu? Els adoctrines o no? Ens hem de guanyar el pal al final, com podem? Clar, sí. Tio, és... són gent treballadora, bueno... La idea és saquejar el sistema des de dins. Tu ves robant coses, ves robant llibres, jo què sé, en plan de, bueno, ha desaparegut, ui, demaneu a la Generalitat o algo, ves robant, jo què sé, projectors... És propi, sí. Un dia treus un Chromebook per allà... Osona és bastant de privada, no? Pel que tinc... No? No vol reconèixer. No, no. L'altre dia vaig anar... No són conservadors, no. Guanya Junts amb un 50%... No. Vaig anar a Nou TV i em van dir, mira, aquesta escola, dic, hòstia, aquesta escola que està allà davant, no sé quina és, molt, molt religiosa. I em van dir, ui, fan molt bé tot, vull dir, una cosa espectacular, estan molt contents. Anava a fer un acudit molt... No el facis, doncs. Sí. Ah. Ja el faré després a la secció. Una pregunta molt interessant. Què n'opines de l'educació privada? Regalen notes? Ostres, mira, el que us puc dir de la privada és que jo no hi he anat mai, per tant no ho sé, no sé si regalen notes, però el que sí que us puc dir és que en la meva presentació del llibre de 3 mesos de vacances hi havia moltes mestres allà escoltant-me i moltes d'elles, que eren mestres d'educació pública, van dir que portaven els seus fills a la privada, això sí. No sé si és perquè no confien en la pública, no sé, jo només us deixo aquí, són ells qui van, jo no he dit res, jo. No sé. Com agafar la mútua, no? En plan de, bueno, és que jo... Sí. El cap, clar, però això també ho fan molts dels dirigents, no, del govern, que porten les fitxes privades, bueno, i els liceus francesos. Sí. El Pere Aragonès anava a una escola hiperelitista, sí, i privada. Tant. Però és que tots els que sortien quan estaven fent aquelles coses de demanar, i tu a quina escola? Ningú va anar a l'escola pública, com vols que sàpiguen fer ells només a l'escola pública? Només la candidata de la CUP, la Laia Estrada. Sí, aquesta persona que no se'n va prendre el nom ningú. Si no hi anem ni nosaltres a la pública, imagina't. No. Però saps allò dels camells que no proven la seva pròpia droga? Doncs ja està, és això. Diuen per aquí, els profes que fan classe en nyol els hem d'enviar un gulag? O la rebassada, que ja tenim el gulag nostrat, per favor. Clar, que això és... Bueno, és que això... El pitjor és que, clar, nosaltres el que passava és que els idolatràvem allà a Nou Barris, perquè clar, al principi era... Clar, la sensació era que parlaven com nosaltres perquè tothom es socialitzava en castellà i al final venia un profe que... Ah, era un bro, no? És de los nuestros. És de los nuestros, clar, i després ens colaven missatges... És espanyol. Jo recordo que una de les profes que ens parlava en castellà, que era com la nostra ídola a primària, recordo que ens va fer un discurs de l'hòstia el dia que va ETA dir... Va deixar les armes. Va deixar les armes, va fer l'alto al foc. Hoy es un día histórico. Ens va dir, ¿no sabéis la suerte que tenéis? Com si anessin a temptar a l'escola... El dia següent, saps? De, xiulet, vivim en esta Espanya sinet. Estem a prop de l'hipercor, nosaltres, eh? Sí, vivim molt a prop de l'hipercor. Sí, sí. Sí. És... Bueno, després amb els anys te n'adones que ETA ho va fer molt... Bueno. No. Què anava a dir jo sobre això? No, aplaudiments no, sisplau. Per l'amor de Déu. Aquí fotrem un pito i ningú sabrà... Estem acabant la temporada, tenim 2 mesos per estar tranquils, no ho fotem ara en l'aire, hòstia. Vinga, fot-li, Iñaki. Vale. Heu tingut algun professor que us ha marcat molt i per què? Els maristes, sí. No. No ha dit marcar cap a bé? O sigui. En el meu cas sí, tenia una mestra a secundària que la gent fumava dins les classes i no veia una merda, però deia, bueno, seguim amb la classe, mentre fumaven i tiraven taules per la finestra incendiades perquè hi havia el típic desodorant de... perquè no es dutxaven. És a l'escola pública, al Catra. Pública, sí. L'esprai de desodorant, foc... Taula cap a fora. La típica. I la mestra, no, cap problema, no veia res, tu. Educació per projectes, Sant Joan. Sí, una cosa. Sí. I vosaltres teniu algun... Bueno, tenim... Clar, tenim els mateixos, sí, profes, perquè... Home, jo... Crec que una persona que ha fet un àudio per una persona que ha fet abans... La persona que ha fet l'àudio, sí. És una persona que marca, sí, bastant... Jo, bueno, sí, els dos profes d'història, no? Doctrinava bastant. Jo recordo que ens posava Doctor Calypso a classe. Ah, en sèrio? Sí? Jo no ho recordo. Quan va explicar als brigadistes internacionals quan la Guerra Civil... Sí, és veritat. És que explica literalment el temari del final de... I a més feia unes coses molt gracioses als exàmens, com, sí, posar... Per exemple, quan fèiem el tema del nazisme,
feia tipus test i posava respostes de jugadors alemanys de la selecció. Sí, era la resposta més comuna de la gent. Que... Mira, hi havia un professor cap a Ulldecona que feia unes coses, em van explicar, de posar lletres de manera com seria, com subliminal i tal, que podies llegir, això era mates, amb lletres, tarugo subnormal. Mola. De veritat, i això existeix, aquest tio treballava allà, sense problemes. Jo me'n recordo d'una vegada que era un examen d'història i va posar qui va matar a Trotsky i una de les respostes era Carles Puigdemont. Ostres! I el pitjor de tot és que va haver gent que va respondre a Carles Puigdemont. Segur. Ho va dir. El meu profe d'història el van detenir, que ho sapigueu. Ah, sí. No ho sabem, va marxar de classe, no sé. Però, si és dels maristes no compta. Però va marxar, no, era pública. Va marxar amb les manilles posades? Sí. El van venir a buscar allà, cap a casa. Me lleven preso. Bueno, potser era terra lliure. No, era més cap a l'altra banda, em sembla. Ah, sí? Bueno. Doncs ben detingut que està. Aleshores no se'l podien haver endut detingut per això, per favor. Això de tarugo subnormal em porta a la següent pregunta que tenia aquí apuntada, que no sé si serà l'última. Quina bona lletra. Sí, molt bona lletra, però no és lligada. És noia, doncs, segurament. Segur. Diu, esteu a favor de dir paraulotes dins de les aules i ho complementa amb un ostrell fill de puta. Mira que ho hem dit, era molt necessari. No, jo no dic cap paraulota, però és que no ho dic en general, No, me'n recordo quan era petita, a sisè em deien, va, digues una paraulota, va, els amics meus, perquè no m'havien sentit mai dir una paraulota, no les dic mai, no, dic coses com allò, cordons, bèsties, però em surt ja de... Picarols, òndia. Sí. Va, sí, picarols compta o no compta com a paraulota? Vols que compti picarols? Qui va dir el Gerard Forés? El Gerard Forés ho deia en plan, no em toquis els picarols, no? Bueno, i plats bruts, sí, la carbonella. Ah, això, sí. I llavors també, saps què passa? Que de seguida que fas alguna cosa, sí, perquè en treus un, no sé què, en treus un altre, ha fet la porra! Vull dir que és una cosa que... La porra! M'ha fet la porra. I un nen em va dir, m'has carnit! I dic, que bé, que bé que parles, sí, que malament m'ha carnit. Un punt més. Sí. Sí, no. I el nen es deia Pompeu Fabra. Exacte. Acabem amb l'última pregunta, si voleu. Menys graciosa, s'ha de dir. Per què s'avalua per competències i sabers? Per què? Perquè ho han dit els de dalt. Ja està. És que no... A més, nosaltres també ho hem hagut d'aprendre, això, perquè nosaltres vam aprendre a fer-ho amb números, després doncs es va aprenent i ja està. Perquè no hi ha hagut cap formació del professorat cap a poder ensenyar per projectes? Mira, et diré una cosa, això més o menys, però t'haig de dir que... Us vam passar un tutorial de YouTube, no? Sí. Exacte. Les opos que vaig anar, encara hi havia un nou currículum que s'estava implementant, no ho sabíem nosaltres... I no ho sabien els del jurat, els que estaven allà, perquè clar, són persones com nosaltres que els hi han tocat anar. Alguns sí que són voluntaris del tribunal, però n'hi ha que no. Llavors, estan avaluant una cosa que ni els que estaven participant sabien, ni els del jurat tampoc sabien. Ho fa bé, més o menys. Bueno, sí, més o menys. Estàvem entremig entre el vell i el nou i era molt complicat. I a mi la pregunta que em van fer és, per què has utilitzat lleis de l'antic i del nou? I vaig dir... Perquè així ho toco tot una mica. Com si fos el testament. Sí. No, i no ho sé. Molt bé, bueno, doncs fins aquí les preguntes. En comptes d'abans de Crist, abans de competències. Sí. Després de competències. Abans d'Esquerra. ACDC, és cert. Pues, jo crec que fins aquí una miqueta... Ja parla prou la gent. Democràcia sí, però fins a cert punt. Sí. No? En moderació. Toca... Però abans de tot dir... Sí. Agrair a Carles Andreu pel vi que Carles Andreu patrocina... Una altra temporada de Carles Andreu. Sí. Els vins que agraden a tot Déu. Clar que sí. Forçant aquí la gent a aplaudir un patrocini. Carles Andreu ha patrocinat el vostre consultori. Aquí empenyant la gent a l'alcoholisme. Les preguntes que fa tot Déu. Sempre. I res, una altra cosa que ens empenyarà a l'alcoholisme i al saber és la secció de l'Iñaki. Hi fotem o no hi fotem? Fot-li. La Rabassada, el podcast que es passa de frenada. Doncs, amics i amigues, l'hora a l'educació és greu i quan dic l'hora ho dic expressament perquè ara els nanos pensen que 6:15 és la mesura de quanta droga li has de posar un porro perquè no et doni un xungo. Ara, en sèrio, la situació és gravíssima i, per tant, necessitem estabilitat. Necessitem decidir quin serà el mètode amb el qual educarem a les pròximes generacions. Però, clar, som catalans i, per tant, totes les eleccions possibles són una puta merda. I com que nosaltres ens fa una mica de mandra bé de decidir, doncs li deixarem fer-ho a la nostra experta, la Neus Rossell. Només hi ha tres possibles alternatives a l'educació per projectes, o com m'agrada dir-li a mi, l'educació dels que es pensaven que el PSOE ens donaria l'amnistia per caritat cristiana i no ens la colarien un altre cop. Per un costat, tenim el mètode clàssic, estricte, el que ha portat a terme en gran part l'Església Catòlica durant dècades a Espanya. I no em refereixo al Kama Sutra, em refereixo al que hem batejat com a mètode Nodo.
Després tenim el mètode preferit de les escoles bilingües i d'aquells pares que volen que el seu fill parli millor l'anglès que el català, el que hem batejat com a mètode Anna Papallona. I per últim tenim la metodologia per projectes. I direu, hòstia Iñaki, però si això ja ho estem fent. Correcte, company. Què hi ha més català que deixar-ho tot tal i com està i pensar que algú vindrà a resoldre-ho per nosaltres? Aquest últim l'hem batejat com el mètode procés, perquè com ja hem dit abans, tot es queda en projectes. Últim matís, abans de començar, o sigui, ara que has dit el mètode Anna Papallona, no sé si recordeu una mare que va criar els seus nens, un parlant en català, un altre en anglès i un altre en castellà. Germans eren els nens? Sí, que eren germans o així, i els va criar cadascuna en una llengua diferent perquè l'aprenguessin cadascuna, perquè cadascuna tingués com llengua materna. I després tens la ONU. Perquè és la mare la que ho fa i per tant és materna. Sí. Molt bé, tens la ONU i tens bueno, nens que no aproven les competències bàsiques. Correcte. Aleshores, no s'aproven, però sí. Et plantejaré una sèrie de situacions. D'acord. Vale? Tindrem aquestes tres alternatives i has de decidir per quin mètode tira segons cada situació. Vinga, endavant. Vale? Aleshores, primer pregunta. Tiro una miqueta... Això és ambient d'escola. Estem a l'escola. Aleshores... Hosti, quina escola, tio! Un nen ha empès un company i li ha obert el cap, per tant, li has d'aplicar un càstig. Què fas? Resposta A, mètode Nodo, Església Catòlica, recordem. Fas el que s'ha fet tota la vida i li dius, nen, avui et toca sense lubricant. B, com a persona que vol transmetre-li els valors anglesos, li dius, si odies a una persona, no li has de fotre una empenta, sinó provocar-li un accident de cotxe com vam fer nosaltres amb la Diana. Hosti. I C, per projectes, no el pots castigar, perquè castigar és dolent. Així que el nen creix desplegant la seva violència contra tothom i segueix el seu camí natural, és a dir, fer-se policia nacional. Què ha fet el nen? Ha empès a un company i li ha obert el cap. No, l'altre. Què ha fet l'altre? Obrir-se el cap. Clar. Però clar, depèn de què hagi fet, potser ja m'interessa que tingui el cap obert. No tenim el background. Potser estava parlant català. Clar, si li ha dit, per exemple, catalufo, està justificat. No castigaria. Per això t'ho dic, a veure. Hosti, no me n'agrada cap, eh? Sí, és que aquí està el tema. La primera, doncs. Sense lubricant? Sense lubricant, doncs. Segona pregunta. Uns pares venen a queixar-se a tu que al menjador estan donant pa blanc i no integral, que com us atreviu a jugar amb la salut dels nens així? I això és una situació absolutament real. Vull la fulla de reclamacions. Església Catòlica, li dius, l'únic pa vàlid és aquell que representa el cos de Crist i l'única cosa integral que farà el teu fill a l'escola és el meu despullat. Bé, hi ha hagut un error, li dius que white bread és un false friend i que en realitat vol dir li crearàs un TCA al teu fill. I C, com tu mateixa has de seguir el codi dels projectes i per tant el fracàs no existeix, treus una katana i et practiques el harakiri davant d'ells per canviar el rumb de les seves vides. Va. La segona. La segona, va. Molt bé. Aquesta està molt bé. Sí, és bona opció. Bueno, mira una miqueta, és que l'altra m'he perdut amb tanta cosa, la veritat. Sí, és que els faig molt llargs. Bueno, tercera pregunta. L'altra era o suïcidar-te o... No, l'altra de la primera, vull dir. Quan he vist que deia que he triat la lubricant he pensat, mare de Déu. No. Bàsicament l'acudit és pedofilia. Sí, doncs no m'agrada. Tercera pregunta. Li fots bronca a un alumne per parlar a classe i aquest et contesta amb un educat cómeme la polla subnormal. A, Església Catòlica, dius, pensava que no m'ho demanaries mai. B, li dius, in English, please? O C, se la menges perquè l'alumne és el protagonista del procés d'aprenentatge i no se li poden posar límits. La B, sempre. In English, please. Ah. Home, és la menys. La C és un reforç positiu. Clar. Sí, sí. Molt sí. Positiu. Sí, perdón. Anem a per la quarta. Sorgeix un cas de bullying a l'escola. A un alumne li insulten per patir sobrepès. A, Església Catòlica, és raó més que suficient de càstig pel nen gordo. Bé, ni es defensa, ni els hi pega una hòstia, ni res de res. Per tant, segur que és un sarassa d'aquests. Bé, castigues els nens, però no per bullying, sinó perquè li han dit gordo en comptes de fat, overweight, obese, beefy, roly-poly, excessively rounded o horizontally challenging. I té... El nen ha de cercar el coneixement per saber superar aquesta mena de situacions i tu li dones només les eines necessàries, és a dir, un llibre de Krav Maga, una navalla rovellada i un mapa amb les cases dels nens marcades. L'última. L'última, perfecte. Bueno, mira. Anem a per la cinquena. Heu de programar una sortida. On aneu? A, els hi portaràs a veure tots els monuments del Caudillo i a tots els caídos por Dios i por España mentre us aneu fotent popper per, ja sabem què, i l'anomenareu la ruta del Fatxalao.
Que si això falla pots anar a Tortosa i ja està. I és el mateix. Correcte. Resposta B. Realitzareu una sortida de 2 dies per realitzar una immersió lingüística anglesa total perquè els kids millorin el seu speaking i, per tant, anireu a Benidorm. I C. Organitzaràs una sortida anomenada Descobreix la natura, a què es basarà en abandonar els nens 3 dies a la muntanya perquè aprenguin pel seu compte quines valles són verinoses i quines no, quins animals són carnívors i quins no ho són, i al tornar aprovaràs els que no s'hagin perdut i estiguin vius talment com si fos el primer capítol de Plats Bruts. La tercera, així les famílies veuran a veure el pa que s'hi dona. De sí. Molt bé. I última pregunta. Arriba a final de curs i ens trobem davant d'una situació molt espinosa. Un alumne de repetir. Sí. A. No passa res, ha passat tota la vida, és culpa seva que és un vago i en cap cas el vols fer repetir molts cops segon de primària a veure si així ja arriba a la majoria d'edat i així ja no és pedofília, sinó que simplement sou Ristomigide i Laura Escanes. B. No pot, perquè no hi ha més places, ja que un grup de marmats mentals anomenats pares i mares serien capaços de fer snorkel a una piscina de purins amb la boca oberta per tal de matricular el seu fill a l'escola i per després poder presumir amb els seus amics que el seu fill sap dir red. O C. Un alumne no pot repetir de cap manera, per tant, no només no repeteix, sinó que el puges un curs per posar-li nous reptes i tranquil·litzes els pares dient-los que és totalment normal no saber-se la taula del 4 amb només 27 anys. Aquesta, trio aquesta. Aquesta, sí, perfecte. Sí, que s'ho trobin. Gestos. Doncs t'ha sortit Educació per Projectes, sorprenentment. Ah, sí? Mira. Sí, sí. Bueno. A veure, la primera, de veritat, que m'he perdut moltíssim el que has dit. Quan has dit lubricant... Lubricant, sí. M'he espantat bastant. Home, bueno... No trio això. Són les seves tradicions i s'han de respectar. No els vull respectar. No, molt bé. Doncs bueno, fins aquí la meva secció. Un aplaudiment pels mètodes educatius de Iñaki Sola. La ironia, al final, ha sortit de l'educació per projectes. Sí. Crec que no l'hem criticat prou, aquest mètode educatiu. Jo crec que caldria fer una altra secció parlant-ne. Tu creus? Et sembla bé? Sí, podria veure què has preparat. Aviam. La Rabassada, Spotify, iBox i YouTube. Bé, Neus, jo no conec la situació 100% no, del nostre sistema educatiu. Sí que és veritat que m'heu fet entre tots una imatge molt, diguem-ne, visual del que passa ara, també amb les teves vivències com a professora. Les imatges sempre són visuals, Marc. Les imatges visuals, no com les imatges sonores. Però això, que no sóc llicenciat en magisteri, però al Grau Superior de Realització Audiovisual em van fer una assignatura obligatòria de la GENE, que em van obligar a fer-la, que es diu Emprenedoria. Per tant, sóc llicenciat en Mentalitat de Tauró, TM. De tiburau. Vale? O sigui, tinc mentalitat de tiburau que flipes, vale? Tinc un ull pels negocis, l'estiquer aquell del negocis, del Jordi Pujol. Sí, Pujol. Sóc aquesta persona avui, val? Perquè avui, Neus, et proposo una idea per forrar-nos. Millor fins i tot que ser funcionari, imagina't el que et digui. Hòstia. És complicat, és complicat. Però jo t'ho plantejo, val? Ja que tu sempre queixes de l'escola i sempre que ho fas viral, perquè això és un fet, i acabes sortint a tot arreu, a tots els mitjans, ja que el búnquer potser no continua a Catalunya Ràdio per un tema, i ja que jo treballo a l'APM, que és una mica com el gos de la família, que ha arribat viu als 20 anys i encara no sabem com, vale? Per tot això, jo vull proposar un nou format per vendre a 3CAT TM. Un concurs on posarem a prova el coneixement dels nens, però també el dels adults. Val? He preparat un petit episodi pilot i l'únic que em falta és una convidada estrella. Convidada. Que si pot ser, Marc, que no perdi la feina també avui a la... No, perdrà. No, estic donant una nova feina. Ah, vale. Què més vols? Clar, o sigui, al final acabarà col·laborant en aquest concurs. Què et sembla, la idea? Bueno, en principi bé. Vols participar com a convidada en aquest concurs? Sí, sí. Bé, perquè si no em fot la secció a l'aire. Et faré una última pregunta. Ets més llesta que un nen de projectes? 3CAT i el Departament d'Educació presenten Ets més llesta que un nen de projectes! Esclar que sí! Senyores i senyors, nens i nenes i penya en general, benvinguts i benvingudes a Ets més llesta que un nen de projectes, el concurs per veure el teu Chromebook mentre estàs fent classe de brúixola globalitzada. I és real, hi ha una assignatura que es diu brúixola globalitzada, això és real. Sóc el vostre presentador Ramon Tesori i és un orgull poder presentar una de les 37 estrenes de 3CAT d'aquesta setmana. Aquí posarem a prova la gent famosa de Catalunya per veure si són més llestos que un nen de primària o si, per contrari, es pensa que les proves PISA són unes obres per mirar de posar la torre torçada del dret. Avui tenim amb nosaltres a la professora, pianista i presentadora del búnquer, Neus Rossell, a.k.a. Neusi. Un aplaudiment, sisplau! Neus Rossell!
també coneguda com la noia del búnquer. Exacte, bé. Ramon. El teu nom està com malament escrit, no? Per què li has ficat tres S's? Perquè estava... Tu has fet de profe de català, tu saps que això està malament, oi? El què, les tres S's? El teu nom. Sí, està fatal. Però és perquè ho veieu els altres, perquè estigueu al cas. No et salta com, quan ho poses a, no et salta com la ratlleta aquesta vermella del Word? Sí, però no poso mai el Word, per sort. No, era Neus 90 abans que ho sapigueu, però em volia lligar un tio més petit que jo i vaig pensar, canvieu això. I vaig posar Neus, sí, perquè sí. Crec que t'agafaran a la concertada. Mal presagi pel concurs d'avui, però és igual. Avui vols guanyar molts diners per la teva ONG de confiança, oi que sí, Neus? Sí, tant. Clar que sí. Doncs vinga, perquè uns nens de primària i de l'ESO han aprofitat la classe de manualitats de Lego per fer-te unes preguntes, val? I si les encertes, t'enduràs gomets verds, d'acord? Meravellós. Que es traduiran en segons per la ronda final. Estàs llista? Sí, vinga, endavant. Doncs vinga, anem amb la primera pregunta que ha fet un dels nostres nois i noies d'aquest concurs. Hola, sóc la Martina del grup de dofins de segon d'ESO de l'escola Pia de Roda de Ter. La meva pregunta és, quina és la capital d'Eslovàquia? Capital d'Eslovàquia, Neus. No en tinc ni idea. Ni idea, no la vas fer, tu? Eslovàquia? No. No et ve al cap. Recorda que tens el comodí del públic i tens el comodí de la trucada al Peyo. Que pots utilitzar això com vulguis. Eslovàquia? Oh, quina ràbia, perquè això a més... Tens el comodí, eh? Seria una putada utilitzar-lo a la primera pregunta. Ja, per això t'ho dic. Eslovàquia. Comença per T? Jo diria que no. Doncs mateix no... Vols acomodir el públic? És que no, perquè després què? O sigui, si fallo, què passa? Jo crec que les preguntes no seran gaire complicades. Home, doncs jo geografia ja veus que ja anem malament, eh? Anem malament. Públic, a veure, el públic. El públic, a veure. El del Torero? Què diu el públic? Capital d'Eslovàquia. Joder, Neus. Doncs no he sentit res, eh? Bratislava. Bratislava? Bratislava, sí. Doncs no anava gens a dir això, eh? Què anaves a dir? Te'n fies del poble? No t'ho diria. Madrid. Torremolino. T'imagines? Clar, comenci per la T. Ai, Torredembarra. No, anem amb Bratislava, et sembla? Vinga. Doncs anem a veure quina és la resposta. Bé, després de reunir-nos en grup, abordar un pla de treball, repartir-nos les tasques de recerca, plantejar les eines per fer la recerca, demanar els ordinadors, baixar a la sala dels ordinadors, agafar l'ordinador, agafar un ordinador que no estava carregat, baixar de nou, agafar un altre ordinador, encendre'l, demanar la clau del wifi, posar malament la clau del wifi, tornar a posar la clau del wifi, posar el Google i buscar la Wikipedia, mentre la resta del grup es rascava el papo, doncs puc confirmar que la resposta és Ljubljana. Oh, llàstima, s'ha confós amb Eslovènia. La capital d'Eslovàquia és Bratislava. Però com que l'alumne s'ha autoavaluat i ha donat la resposta per bona, Ljubljana era la resposta correcta. Per tant, has errat la pregunta. Per millor. Els han envaït. Llàstima. Bueno, jo crec que podies haver respost Torremolinos i era igual de correcta. Sí, veig que sí. Et sembla que anem amb la següent pregunta, a veure si pots guanyar uns quants comets? De moment la energia va fatal, eh? Doncs som-hi amb la següent pregunta. Hola, sóc el Dani, de 6è, de l'Escola Municipal de Sant Joan de la Perifèria, i la meva pregunta és, quin llibre, inspirat en la Vila de Gràcia, va escriure Mercè Rodoreda? La passa diamant. Resposta molt ràpida, estàs segura? En principi sí. És que a mi quan em posen així amb els plats de la paret... Sí, passa el diamant. És que també ja m'he trencat i tinc dubtes, però sí, la passa el diamant. Sí, geografia no, però literatura sí que tens clar, la passa el diamant. En principi sí, és que... Bé, no, anem a comprovar si la resposta és efectivament la plaça del diamant. I la resposta és la placa... ¿Por qué tienes esto? Es una C trancada, Dani. La placa... No, la C trancada es diu com una S. Mira, profe, no me toques la huevo... Yo no sé hablar catalán, ¿vale? No, Dani, sisplau. No me hagas hablar catalán, yo paso, tío. Sisplau, Dani. Encima no miro la TV3, a mí no me interesa esto. Calma, Dani, sisplau. Dime algo y se lo digo a los papas que están en el AMPA, ¿vale? Y en la asamblea bilingüe. ¿Qué estás diciendo? Que os vais a cagar todos. Calma. Y la placa os la podéis meter por el cu... La plaça del diamant, clar que sí! Encert, un aplaudiment, sisplau, per la Neus. Gomet verd, que puja el teu al marcador. Ja no es diu AMPA, es diu AFA, alerta amb aquest nano. Hòstia, doncs aquest nano... És que és repetidor, veus? Ah, sa. En fi, tenim un parell de preguntes més. Anem amb la següent? Vinga. Doncs som-hi. Jana. Què? Jana, la pregunta, Jana. Que hola, que sóc la Jana de quart de l'ESO de l'Institut Jordi Wild de Santa Susana. Jana. Bueno, sí, la pregunta. Que quina vaga de l'any 1919 va ser la que va fer que es legislés la jornada laboral de 8 hores, vale?
Jo què sé, ja ho haurà entès, no? Però ja està, tio. No, no entès res, perdona. Quina és la vaga que va aconseguir la jornada laboral de 8 hores de l'any 1919? No, el nom no, no ho sé, o sigui... Podries dir més o menys què va passar? Et sona una miqueta aquesta història? Home, sí, això sí que em sona. La jornada laboral, evidentment, per les 8 hores. Sona potser sí. Algun tramvia tirat... Com? Algun tramvia tirat pel terra... Sí, sí, però no t'ho sabré dir, això, eh? Vols utilitzar la comodida de trucar del Peyu? No, en Peyu no. Peyu no? No, perquè sé que està fent ara mateix, sé que no puc trucar. Ah, doncs algú de confiança... En Jair, que li agrada molt la història. Jair? Vols, aviam, Jair, comodida al Jair, a veure si pot respondre. Quina és la vaga que va aconseguir la jornada laboral de 8 hores? Forta reflexió, eh? És que, de veritat, eh? No toco gens aquest tema, eh? La siberiana... És un país. Més o menys. És un país fred. És un país fred, és un país fred. No et ve cap nom, eh, ara mateix? Em sap molt greu. A mi, si toqueu altres temes... Països freds. Països freds, que siguin com Sibèria, de freds. Però de Rússia, Finlàndia... No, cap a l'altre hemisferi. D'altra banda. L'altre continent. Que els altres m'ho diuen, aquests. Diuen per aquí, què diu el públic? Sí, hi ha una... Va, deixarem fer trampes, deixarem fer trampes. Gràcies, perquè de veritat que no tinc ni idea d'aquestes coses, eh? Col·laborar per aprendre. Vaig treure'n dos de història, eh? Hòstia, aquí es nota que vam anar a concertar a nosaltres, vam fotre canta. No, sí, sí, de veritat, anava per projectes i jo veig. Doncs anem a veure si la resposta és efectivament la vaga de la canadenca, com deia el públic. Jana? Eh? Jo què sé, tia, jo... Però no em diguis que no sap la resposta, ja. Bueno, mira, jo què sé, he ficat la pregunta de ChatGPT i m'ha dit que és la vaga de la canadenca. O sigui, que té que ser això, que la gent de Canadà va sortir a protestar i els de Catalunya es van acollonar o alguna cosa, no sé, bueno... Oi. Jana, sisplau, una mica de respecte. Espera un moment, profe, que m'ha saltat el birrial. Posa, profe. Essa! Que boomer, això, per favor. La vaga de la canadenca, està que sí, Gumenberg! Molt bé. Clar que sí. Problema, que els mestres representen quan han de saber tot. Llavors estic suant la gota gorda. Bueno, això no... ja t'aprendràs el temari quan t'assignin l'assignatura que faràs, que encara no la saps. Evidentment que no. I anem amb la següent ronda, l'última pregunta que tindrem, però atenció. Atenció, perquè som a la ronda bonus. La ronda bonus, la ronda és on pots guanyar, a part d'aquests diners per l'ONG, un premi afegit personal. Per tant, si us plau, narrador omniscient, què és el que podria guanyar la Neusi? Doncs un regal ideal per a qualsevol professora, aquesta armilla tàctica antiganivetades Lonsdale. Valorada en 350 euros, aquesta armilla evitarà que els teus alumnes més trapelles li treguin punta a la teva classe de manera literal. Equipada amb fibra de carboni i testejada per Sats a l'italiano. 9 de cada 10 professors de l'Institut Joan Fuster la recomana. Pots guanyar una armilla antiganivetades. Meravellós. Si et designen a Nou Barri, això va de puta mare. Estàs preparada, però, per aquesta següent pregunta? Gens preparada, tenint en compte per on van els trets. És una mica complicada, però jo crec que la podràs respondre. Atenció, no. Perquè aquí va l'última pregunta d'aquesta fase de preguntes. Hola, sóc l'Arlet de segon. Quina lletra lligada estic escrivint? Ho torno a fer. Gràcies. La X. La X? Sí. Resposta molt ràpida aquí, eh? És que la lletra lligada és així, la X. Sí, és com una mena de circunvalació, no? Sí, sí, una cap aquí, sí. Cap allà, jo crec que això n'hi ha per... És el nus de la Trinitat. Sí. Tornem a sentir per si tens algun dubte. Potser que és possible que l'hagi fet amb un destornillador, aquesta nena, també, eh? Sí. No, li estava fotent ganes, eh? Doncs anem a esbrinar si, com bé dius, perquè ha sigut una resposta molt ràpida. Ja, és no? Que ho he vist per així, però clar. Bueno, anem a veure si la resposta és efectivament una X. Era una pregunta trampa. Ho faig tot amb l'iPad. En realitat estic rascant-li la cara a la Martina amb un punxó perquè m'ha dit puta a l'hora del pati. Martina? Quina puta? Oh, llàstima! No era una lletra lligada. Però no passa res, no guanyes aquesta armilla Lonsdale. Ves en compte a la classe, però el que sí que has sumat és un gomet verd que et dona un total de 57 segons. Sumats a la nota mitjana dels alumnes de català dels alumnes d'ESO, que és un 3, tens 60 segons al marcador. I atenció, perquè ara ve la part clau del programa, la part on pots guanyar diners per la teva ONG. Vinga. Ara ve la ràfaga ràpida de preguntes, d'acord? Cada resposta correcta són 1.000 euros que van cap a la teva ONG de preferència. Molta concentració perquè la necessitaràs.
Tens un minut per respondre aquestes preguntes que et faré ara. Vinga. Estàs llesta? Bueno. Jo no. He de preparar-me l'àudio, un segon. Doncs, Neus, el teu temps comença... ja! Any en què Macià proclama la República Catalana. La República Catalana... 1971. Arrel quadrada de 144 i a data de consentiment segons els maristes. No t'ho diré, això, perquè no en tinc ni idea. 12. Qui és més vella, Pilar Rahola o l'estat d'Israel? L'estat d'Israel. Pilar Rahola, perquè Israel no existeix. El quadrat de la hipotenusa d'un triangle equilàter és igual a la suma dels... Perdona, què m'has dit? Catets. Un moment, és que tinc... Qui composa la coalició de govern de la Generalitat? No sé què m'has dit. La suma dels catets. Si un tren surt de Barcelona a 70 km per hora, quan arribarà a Manlleu? No arriba. Exacte. Nom de l'única esfera del sistema solar que conté vida. A la Terra. Pregunta trampa, la Terra és plana. Si ets una mare o un pare que està a punt de parir un fill, ets un progenitor? Sí. Ja estan. Ai. Ràtio d'alumnes límit que pot tenir una classe sense que els nens morin per asfíxia. No sé què m'has dit, per tant... 60. Cadena de ràdio líder d'audiència a Catalunya a l'EGM del juliol del 2024. RAC1. Correcte. Capital d'Osona. Vic. Correcte. Segons Llados Fitness, els burpees es fan amb salt o sense. Temps! Ostres. Amb salt o sense? Els burpees es fan amb salt. Sense. És de minorista. És veritat, segons... Vale, hosti, no tinc res, Bé, jo crec que has fet dues respostes correctes, per tant, són 2.000 euros que guanya per la seva ONG de confiança. Per tant, un aplaudiment. Molt bé. Neus, t'agradaria dir, ara sí, a quina ONG li donaràs els teus diners? El Departament d'Educació. Sí, però són molt pocs. Però bueno, sí, mira, alguna cosa tindran. Justament, em sap greu, perquè em diuen per l'orellera que aquests 2.000 euros han sigut confiscats pel Departament d'Educació. Ah, vaja. I aniran destinats a comprar nous discos durs pels ordinadors dels maristes. Perfecte. Sants, que es veu que tots els altres s'han espatllat a la vegada de manera misteriosa. Per tant, els maristes, no sé, va. Sí, molt, no sé què ha passat, però s'han espatllat tots. Vale. En tot cas, moltes gràcies per participar, Neus. T'emportes aquest aplaudiment del públic. Gràcies. El joc del programa. Gràcies a vosaltres. I el fet de dir als teus amics i amigues que ets més llesta... Que un alumne per projectes, entenc. Que un nen de projectes, molt clar que sí! Ets més llesta que un nen de projectes! Tu què creus, ens el compren o no? No, no ens el compren perquè he més una participant com jo que no em sé res d'aquestes coses que m'heu comentat. Bueno, però això per la PM també em va bé, saps? Ah, sí? Sí, o sigui, això ja, o sigui, és relació simbiòtica. Vale. Marc s'està avançant feina ja. Ja ho veig. No t'he dit que havia fet emprenedoria? Sí, pues sí. Ja. I de música no em pregunteu res perquè, clar, és el meu, eh? No, és que clar, tio! Aquí tothom va per el que sap. És que sabia que la respondries bé. Fins aquí aquesta secció, aquest programa, i fins aquí aquest últim programa d'aquesta temporada de La Rabassada. Oh! Jo soy catalán! Un aplaudiment per Josep Bou, no? No. I els seus pastissos, i les seves pastes. Espolvorejats amb sucre. Les pastes més bones que es fan i es desfan. Sucre glacé. Doncs fins aquí ha arribat aquest episodi de La Rabassada, aquest s'ha sembrat el programa, Neus. Molt bé, molt entretingut. Sí? Sí. I divertit, vull dir, no entretingut, no com a cos dolenta. Home, sí, no et fem pena. No, és que la gent diu entretingut quan una cosa no... No, m'ha agradat. Ho he passat malament aquesta estona, però al final, però vaja. Estem en procés d'assoliment? Sí, no, esteu superadíssims ja. Notable, excel·lent, no? Està bé. També es donen fàcils les notes ara. Sí. Che listo està baix al final. Sí. Doncs res, aquí cal agrair. I Iñaki, crec que cal agrair el Casal. Gràcies avui al Casal, sobretot, Boira Baixa de Manlleu. Moltes gràcies per acollir aquest últim episodi de la temporada. Tot i que hem estat a punt de ser expulsats perquè al Marc no se li ha corregut millor idea que entrar aquí amb una samarreta del Vic. Per una raó que no entenc, fins que li han prestat una del Manlleu. A veure si saben el càntic que m'han fet a mi, perquè he entrat amb la samarreta del Vic i m'han cantat una cosa que és puta Vic. Ah, tampoc està gaire treballat. No. Ja m'ho deia. Verdad. Increïble. Bueno, Osona. Però aprovats, per Seven Sons. Tu saps qui és la capital al final, quina ciutat? Manlleu. Ah, vale. És Manlleu. És Manlleu. És Manlleu. És que els mapes no diuen això. He de dir això perquè si no em roben tot el material. Però de debò és la capital, és Manlleu?
No, clar que no. No sé. La capital moral, la capital moral, sí. Bueno, que la comparteixin com el Vallès Occidental. Què pot sortir malament? Però no, moltes gràcies a casa de la Boiera Baixa, no? Clar, i feu-vos en socis, si podeu, no? Home, sí. 30 euros, no costa 30 res. Clar que sí, feu-vos en socis. Col·laboreu amb aquesta gent cooperativa. I sobretot també recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials per veure memes diaris, compartir els millors moments del programa i adoctrinar la vostra timeline amb propaganda radical d'esquerres, que és al final el que Andreu Nin hauria volgut, i el que no voldria Ramon Espadaler, que és d'aquí de la zona. Correcte. Sí. Ens veiem aquest estiu fent toms per la rebassada arreu de Catalunya i solucionant els altres múltiples problemes d'aquesta nostra petita però cofoia societat. Tornem al setembre. Fins aleshores. Adeu-siau! La Rabassada, el podcast que es passa da franada.